Bona nit a tothom. Donem inici amb aquest ple ordinari de novembre. No hem de fer cap votació, no? Hem quedat al final? No hem de fer cap votació d'urgència al final? Hem quedat? No. No. Vinga, doncs passem al primer punt de l'ordre del dia, que serà l'aprovació, si no hi ha cap esmena a fer, de l'acte de la sessió anterior del grup de Borges per la República. Hi ha alguna esmena a l'acte? No? Doncs quede aprovada l'acte de la sessió anterior. Sí? Vinga, doncs passem al punt 2, que és la proposta d'acord d'aprovació del Codi de Conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de les Borges. Passo la paraula a la regidora, la Maria Fuster, que ens explicarà el Codi de Conducta i el que... Maria? Sí? Sí, si em permeteu... Espera. Sí, si em permeteu, el grup municipal de Borges per la República vol demanar al ple de les Borges, al ple de l'Ajuntament de les Borges, l'ajornament del debat i votació de dos punts, el que fa referència al Codi de Conducta de Càrrecs Electes i el que fa referència al Pla de Joventut. Els motius són diversos, però es podrien enquadrar en dos blocs. Aquell que té a veure, diguéssim, amb el temps necessari per estudiar com Déu mana aquests documents, i aquí cal tenir present que nosaltres rebem els documents el dilluns de la setmana passada, que si no es té la precaució de baixar aquests documents desapareixen, diguéssim, de la web municipal o del sistema de gestió de documents el dijous a la nit, després de la comissió informativa, que no tornen a aparèixer o no tornen a estar a disposar fins al dilluns, fins aquest dilluns passat, i que entenem que són documents de naturalesa estratègica, doncs requereixen, diguéssim, del màxim consens, diguéssim, entre els grups municipals, no? Nosaltres no hem tingut consciència, diguéssim, que s'estigués treballant sobre aquests plans de joventut, sobre el Codi de Conducta, i tenim diferències de fons, sobretot en el tema del Codi de Conducta de Càrrecs Electes, que tenen a veure, per exemple, doncs amb si s'hauria d'incloure o no en aquest Codi de Conducta, en aquesta proposta que ens feu, el tema de les retribucions dels càrrecs electes o les activitats que es poden organitzar des de l'Ajuntament en segons quins períodes, propers a comptes electorals, o qüestions lligades també a la condició de càrrec electe i a la seva simultaneïtat, diguéssim, o també, per exemple, allò relacionat amb les pautes de conducta en matèria de contractes, de subvencions i d'ajuts públics. Tot això no entra dintre del Codi de Conducta que ens esteu proposant, són qüestions, creiem, de rellevància, i per això demanem, doncs, l'ajornament d'aquests dos punts. Merci. En tot cas, la votació que vol dir la normativa, la votació de la seva retirada, la seva solució de llibertat, la votarem al final, abans de votar l'acord. Ara entrem al debat, si vols assistir a la mala de les hores. Bé, aquest Codi de Conducta, com ja us vaig explicar a la comissió informativa i que després us van dir que durant tota aquella setmana que teníem, doncs, que ens podíem trobar, parlar-lo i tal, és un codi de conducta model que no és general, com tot codi de conducta, com a model. Dius d'això de la llei de contractes i tal, bueno, hi ha els punts que parlen de la imparcialitat, de la neutralitat. Clar, si aquest punt el posposem, l'aprovem més tard, necessita un termini d'exposició pública, la comissió de seguiment, a nosaltres ens interessaria tindre-lo aprovat abans del gener de l'any que ve. Llavors, nosaltres creiem que s'ha de passar avui, amb el que us aniré llegint. De fet, jo ja vaig, una de les coses que em vau comentar amb el títol, en qui abarcava, quin era l'àmbit subjectiu, ja veureu que està inclòs aquí. És un model de codi de conducta elaborat
per la xarxa de governs transparents de Catalunya, que està integrada per la Generalitat de Catalunya, el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, les Diputacions de Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, la Federació de Municipis de Catalunya. Tota aquesta xarxa de governs transparents és la que ha creat, mitjançant un grup de treball, aquest model de codi de conducta. Llavors, ens l'han adaptat, perquè nosaltres portem treballant això amb ells des del 21 de febrer d'aquest any, l'han adaptat a municipis amb les nostres característiques i és el que, juntament amb dues guies, que també us les vaig facilitar, dues guies de treball, era el que portava a fer aquest model de codi de conducta. És un model base, és un model amb uns principis generals. Si han acabat a partir d'aquest model, que també ho contemple perquè se crea una comissió de seguiment, si a partir d'aquest model de codi de conducta que aprovem, a través d'aquesta comissió de seguiment, se fan puntualitzacions en les reunions que posteriorment se fan, també es pot fer això ho contemple aquest codi de conducta, ho contemple el reglament de la comissió de seguiment. Llavors jo penso que aquestes puntualitzacions que deia ara Josep, potser seria bo que ara aprovéssim aquest document marc general i que llavors totes aquestes puntualitzacions que voleu fer les poguéssim fer dintre d'aquesta comissió de seguiment. Llavors, jo proposo, nosaltres proposem, que ara votem l'aprovació o no d'aquest codi de conducta, que és com si diguéssim un marc general legal i a partir d'allí ja treballem més específicament dins d'aquesta comissió de seguiment. Ai, perdó. No, com que segurament, diguéssim, el debat que ara podríem entaular amb la Maria l'haurem de reproduir en el debat, diguéssim, del Codi de Conducta, ho deixem per després i ja ho reprendrem. Bé, bon vespre a tothom. D'acord amb l'article 55.3 de la Llei 19/2014 de 29 de desembre de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern, els ens locals han d'aprovar un codi de conducta de càrrecs elèctrics i alts càrrecs. En el marc del conveni de la Xarxa de Governs Transparents de Catalunya, integrada per la Generalitat, el Consorci d'Administració Oberta a Catalunya, les Diputacions de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i la Federació de Municipis de Catalunya, es va crear un grup de treball per elaborar un model de codi de conducta dels alts càrrecs de l'administració local que pogués ser adoptat per als ens locals de Catalunya. Aquest grup de treball ha elaborat un model de codi de conducta que conté els principis ètics i les normes de conducta per les quals s'han de regir els càrrecs electes i els càrrecs de l'administració local, entenent per als càrrecs les persones titulars d'òrgans superiors i directius, així com els titulars o membres dels òrgans de govern i càrrecs directius dels organismes autònoms, entitats públiques, empresarials locals i societats mercantils locals amb capital social íntegrament públic. Com a principis ètics tenim el respecte als drets fonamentals i les llibertats públiques, actuar amb integritat i exemplaritat en l'exercici del càrrec i en benefici exclusiu dels interessos públics, igualtat de tracte de totes les persones i la no discriminació per qualsevol raó i actuar amb imparcialitat, independència i neutralitat. Com a principis de bon govern, aquest codi de conducta descriu, entre altres, actuar amb l'objectiu d'aconseguir la satisfacció dels interessos generals de la ciutadania, que es fonamenta en la imparcialitat i l'interès comú, treballar per garantir la transparència de les actuacions, facilitar mecanismes de participació amb tots els sectors socials del municipi, assegurar la qualitat dels serveis que són competència dels ens locals per garantir el compliment dels seus compromisos, impulsar una administració accessible i receptiva
a les peticions de les persones i garantir l'equitat en l'accés als serveis, als recursos i a la informació sobre les matèries o els assumptes que els usuaris tinguin dret a conèixer, respectant sempre la protecció de dades i el dret a la privacitat. Aquest Codi de Conducta estableix també la creació d'una comissió de seguiment que actuarà com a mecanisme de control intern, les funcions del qual seran, entre d'altres, resoldre dubtes referents a la interpretació i aplicació del Codi, formular recomanacions i propostes de millora, rebre queixes en relació amb la conducta ètica dels alts càrrecs i donar-los el tràmit que correspongui en cas d'incompliment del Codi. La Comissió de Seguiment emetrà un informe anual de l'activitat referent al mecanisme de control intern, que es farà públic a través del portal de la transparència. El Codi de Conducta també estableix el règim sancionador aplicable en cas d'incompliment de les normes d'aquest Codi, que és el que estableix la Llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Així doncs, i atès que el Codi de Conducta elaborat per la Xarxa de Governs Transparents de Catalunya es considera un instrument idoni per regular el comportament ètic dels càrrecs electes i els càrrecs d'aquest ens local, així com per complir amb el mandat contingut a la Llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern, atès que es considera la creació d'una comissió de seguiment com la fórmula més adequada per vetllar pel compliment del Codi de Conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de les Borges Blanques, es proposa al ple de la Corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el Codi de Conducta dels càrrecs electes i els càrrecs de l'Ajuntament de les Borges Blanques, el text íntegre del qual s'annexa a la present resolució. Segon, aprovar la creació de la Comissió de Seguiment del Codi de Conducta dels càrrecs electes i els càrrecs de l'Ajuntament de les Borges en la forma, les funcions i la composició establertes en el reglament de funcionament de la Comissió de Seguiment i que també teniu annexat a la present resolució. Tercer, demanar als grups polítics municipals que designin els seus representants en l'esmentada Comissió de Seguiment del Codi de Conducta en el termini de 10 dies hàbils des de l'adopció d'aquest acord. Quart, sotmetre a informació pública de 30 dies mitjançant la inserció dels anuncis corresponents al Butlletí Oficial de la Província de Lleida, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i al Tauler de Dictes de l'Ajuntament a fi que s'hi puguin presentar al·legacions, reclamacions o suggeriments. El termini d'informació pública començarà a comptar des de l'endemà de la darrera de les publicacions oficials esmentades. Cinquè, disposa que si no s'hi formula cap al·legació ni reclamació durant aquest termini d'informació pública, el Codi de Conducta dels càrrecs electes i els càrrecs de l'Ajuntament de les Borges que ara s'aprova inicialment quedarà aprovat definitivament i es procedirà a la seva publicació íntegra en el Butlletí Oficial de la Província. Sisè, fer públic aquest acord, el Codi de Conducta i els reglaments annexos en el portal de la transparència de l'Ajuntament de les Borges i comunicar-ne l'aprovació a la Xarxa de Governs Transparents de Catalunya. I amb aquesta proposta d'acord hi teniu el reglament de la Comissió de Seguiment i el text íntegre del Codi de Conducta. Molt bé, Maria, gràcies. Ara doncs passem a votació. Què hem de passar a votació ara? Doncs ara primer passem a la votació, senzillament ho diem i ja està. Vale, doncs... No, doncs no, no, perquè com m'ha explicat la regidora, necessitem la votació i llavors l'hem de passar per aquest ple, perquè si no llavors de cara al segell de l'Info Participa no el tindria preparat i podria ser que per aquest punt a la regidora no li donessin el segell que tant treballen, tant ella com tota la comissió que l'està ajudant per portar aquest segell a l'Ajuntament de les Borges. Ara sí, demano la votació. És que no, quasi no et sento. Què passa? És que no ho sento, eh? No. Merci. Abans de rebatre una qüestió que tenim un dubte, nosaltres, si finalment ara s'acaba votant aquest Codi de Conducta i nosaltres hi votem en contra, això, perdó, ens abstenim? Si ens abstenim, això ens impedeix presentar després al·legacions amb aquest Codi de Conducta? Entenc que al·legacions no.
El que us impediria el vot, l'abstenció, és si volguéssiu recórrer un acord. D'acord. O sigui, el dret al recurs el perdeu per una abstenció. Si volguéssiu tenir el dret al recurs, ho de votar en contra. Això és jo entenc que per al·legacions, suggeriments i reclamacions, en tant que qualsevol consum a qualsevol ciutadà podreu presentar-les. Una cosa, jo entenc que, a veure, amb tal com us vam comprometre a la comissió informativa, entenem que són documents que són feixucs i que són gruixuts i que a vegades potser sí que no hi ha temps. Ens vam comprometre a la comissió informativa que per pròxims plens miraríem que els documents, si és possible legalment, tal com havíem comentat, que es poguessin arribar més aviat. Jo no sé si és possible ara poder votar aquests tant el Codi de Conducta com el Pla de Joventut i si després hi hagués algun punt que vosaltres no el tinguésseu bé o algun punt que es volgués modificar en un pròxim ple, passar aquesta modificació de mutu acord amb un acord de ple o de la manera que sigui, tant de l'un com de l'altre, perquè enteneu que aquí hi ha una feina al darrere i que tant pel, ja ho fico tot al mateix sac ara, tant com pel lo del Codi de Conducta com el Pla de Joventut, també és malmetre una mica la feina dels tècnics que han estat treballant al darrere. Llavors, si en un altre pròxim ple se pot esmenar el que no trobeu bé d'aquests plans i canviar-ho i modificar els acords que toqui, si es pot, si el secretari ens diu que sí, que hi ha aquesta possibilitat, valoreu-la. Se pot fer això en un altre ple, modificar punts que ells no trobin bé tant al pla de joventut com el... El que estem fent El que avui esteu portant al ple és l'aprovació d'un reglament. En tant que reglament estarà a disposició pública i presentaran al·legacions i reclamacions, que en tot cas, si són presentades, s'hauran de resoldre en un propi ple. Si després, un cop aprovat definitivament aquest reglament, passat els 30 dies, no hi ha al·legacions i es decideix fer una modificació d'aquest reglament, el tractarem com una modificació de reglament que portarà el seu acord, portarà la seva exposició pública de 9 de 30 dies en període d'al·legacions que resoldran o no resoldran i entrarà definitivament. El reglament us des de la potestat per modificar-lo tants cops com creguin oportú. Bueno, doncs aquí queda l'oferta, aquí el damunt. Te passo. Tens la paraula. Sí, merci per les explicacions. Vàries coses. Efectivament, aquí al darrere hi ha la feina d'una sèrie de tècnics, no?, que s'ho han treballat. Però això, si no ho tira endavant, o compte, diguéssim, amb la nostra abstenció, nosaltres no hi tindrem res a veure. O en tot cas hi tindrem el mateix a veure que el conjunt de l'equip de govern. És a dir, aquí la responsabilitat és compartida. Si a nosaltres ens arriben documents d'ordre estratègic, la de joventut del 2021 al 2025, era d'ordre estratègic, cosa que ja ens ha passat altres vegades, amb el pla d'ordenació urbanística, el seu moment, etcètera. Si a nosaltres ens arriben documents de naturalesa estratègica a darrera hora i si a més hi tenim allò que nosaltres considerem diferències de fons, sobretot en el tema del Codi de Conducta, que val la pena parlar tranquil·lament, ens sembla que d'una manera o altra s'ha d'expressar i s'ha d'expressar aquí al ple. És a dir, no podem votar a favor d'aquest document, ens hem d'abstenir i ens abstindrem, diguéssim, perquè també tenim, perquè també ens dona marge a les al·legacions, però no ho torneu a fer, sisplau, això de posar els tècnics entremig, diguéssim, d'una votació del ple de l'Ajuntament, perquè això ho heu fet unes quantes vegades i no és de rebut. És a dir, aquí la responsabilitat no és dels tècnics, és dels polítics, és de tots plegats, diguéssim, que no sabem calendaritzar com toca, diguéssim, el treball d'aquests plans. No? Ara mateix parlaves del 21 de gener. No, el 21 de febrer. Del 21 de febrer. No, parlaves de l'inici, diguéssim, dels treballs d'un 21 de febrer. Coi, nosaltres fa 4 dies com aquell que diu que estem al cas de la redacció d'un codi de conducta i d'un pla de joventut. Si aquest és un document estratègic i com a tal, diguéssim, seria bo que requerís o que tingués, diguéssim, consens, doncs requereix del seu temps, del seu treball, i si hi ha qüestions, diguéssim, o diferències de fons, també. Diferències de fons que nosaltres trobem en el Codi de Conducta, per exemple, que no hi figurin retribucions. Em dieu,
Això és un document, una proposta de document elaborada per la xarxa de governs transparents de Catalunya. La pregunta seria, com és que aquesta gent no parla de retribucions dels càrrecs electes? Algú sap respondre això? Com és que aquesta gent no fan una proposta de codi de conducta on se pagui, on se parli de retribucions, on se parli de les variables, diguéssim, que han d'anar associades a aquestes retribucions segons el càrrec que es té, no? Sí que té a veure. Continuo, si em permets. Aquesta és la proposta que fa aquesta xarxa, però nosaltres el que diem és que un codi d'aquest tipus, un codi de conducta ètica dels càrrecs electes, hauria d'incloure altres coses, per exemple, el tema de les retribucions, però, per exemple, també tot allò que té a veure amb la matèria contractual. Nosaltres sabem que els contractes via d'urgència han sigut, tradicionalment a Catalunya, una manera d'esquivar, diguéssim, allò que no es pot fer. Doncs això també s'hauria de posar sobre la taula i per això el que demanem és una mica més de temps per estudiar com incorporar aquest tipus de qüestions en aquest codi de conducta. Per això us demanem l'ajornament, precisament. No? Heu votat que no amb aquest ajornament, nosaltres doncs, ens abstindrem i mirarem de treballar aquestes al·legacions en el termini que pertoque i de presentar-ho per tal de poder debatre en sessió plenària, entenc. No? Merci. La regidora Maria vol la paraula. L'únic que volia dir és que jo no he posat el tècnic del mig. Jo el que he dit és que, com que la llei aquesta del 2014, la de la transparència, com he dit, a l'article 55.3 parlava d'aquest codi de conducta que engloba uns principis ètics, una manera de comportar-te de cara a la ciutadania, és el que demanen que totes les administracions ho compleixin. ¿Vale? La que ha fet aquesta xarxa és elaborar unes guies perquè les administracions sapiguem adaptar-nos amb aquest article per fer aquest codi de conducta. Que encabat a partir d'aquí, vosaltres dieu que s'ha de baixar més prim, s'ha de fer una llei de contractació, s'ha de parlar de la llei de contractació, per allò dels contractes menors, de la imparcialitat... Bueno, aquest codi de conducta, que és el que demana la llei de la transparència del 2014, és només uns principis ètics, uns principis generals. No sé si heu mirat els punts del codi de conducta, és que és molt clar, és que... No rebre regals. És que no pots... els principis ètics, bueno, pots tractar a tothom amb igualtat de condicions... que la gent sigui accessible, que sigui una administració simple, que sigui àgil, que sigui eficaç. No sé, que els alts càrrecs pues, no rebin regals, que no es deixin influenciar per empreses. Això és aquest codi de conducta. Són uns principis generals que els hem de tenir perquè necessitem donar compliment amb aquest article de la llei de la transparència. I és el que aquesta xarxa, que és que hi ha tothom, hi ha les diputacions, la CM, la Federació de Municipis, s'han trencat les banyes aquest grup de treball per elaborar un document que poguéssim adaptar a l'administració local. Home, més del que saben aquesta gent, que s'hi han passat molt temps treballant amb aquests grups de treball, que hi ha gent experta de molts àmbits i que han fet aquest model que ens han passat a tots els ajuntaments i que molts ajuntaments l'han adaptat i l'han ficat, i que a partir d'aquí han acabat, vosaltres voleu filar més prim, d'acord, però, no sé, compromisos en relació amb la ciutadania, proporcionar tota la informació derivada de les actuacions en l'exercici de les nostres funcions. Home, això, mantenir la confidencialitat i reserva de la informació rebuda, gestionar recursos públics d'acord amb la legalitat pressupostària, o sigui, són principis generals. Aquest codi de conducta només és això, són principis generals. Que a partir d'aquí han acabat es faci un pla estratègic que englobi altres coses, no t'ho dic que no. Però és que aquest codi de conducta són uns principis generals que tenen tots els ajuntaments. Ens els han passat a tots, ens han passat la guia per poder-ho adaptar.
Ara, que vosaltres el considereu insuficient i lo vulgueu fer tot nou, vale, potser no és aquest document el que voleu fer vosaltres, potser aneu de redactar un altre i presentar-nos el. Això només és un model de codi de conducta. Ja està, és que no té res més, no té cap més secret. Ja us ho vaig explicar. Ja us ho vaig explicar a la comissió informativa, Josep. El que vosaltres preteneu fer me sembla que no és un codi de conducta, és una altra cosa. Bueno, doncs, sí, m'ho sembla ja, no? Nosaltres tot això no ens ho traiem de... Nosaltres només mirem la xarxa i veiem quins codis de conducta hi ha, i hi ha, per exemple, un codi de conducta de l'Ajuntament de Barcelona que inclou també tot això al que fem referència. Llavors, no ens estem inventant res. L'únic que demanem és una mica de temps per trobar-nos i veure si podem resoldre aquestes qüestions de fons, perquè en aquesta setmana que hem tingut no hi ha hagut manera de fer-ho, no hi ha hagut marge de fer-ho. Vosaltres això ho podeu entendre perfectament. Mira, no hi voldria fer referència, però hi faré referència finalment. Vosaltres vau demanar un ajornament per estudiar una moció que feia un any que ja havíem presentat, una moció, una proposta. Demaneu un ajornament per estudiar una proposta que feia un any que havíem presentat i que presentem repetidament per tal d'estudiar una miqueta millor. Nosaltres el concedim i allò no tenia res a veure amb una qüestió de naturalesa estratègica com aquesta d'aquí. No tenia res a veure. I per cert, el tema dels terminis també ja estava present en aquella qüestió. També ja estava present. I vam tenir la generositat, diguem, per cert, de manera improvisada, perquè no es va avançar de cap de les maneres, sinó que es va dir en aquell mateix ple, de concedir, diguéssim, aquest ajornament, no? I aquí us demanem el mateix, no? Us demanem el mateix. Però bé, ja presentarem les al·legacions que pertoquin i repeteixo, nosaltres no ens inventem res, només mirem protocols, perdó, codis de conducta semblants que hi ha arreu de Catalunya. En ciutats grans, de més de 10 minutes. Sí, bueno, també d'aquí. Clar, és que de 10. Un codi de conducta per un Ajuntament de Barcelona tampoc no té res a veure amb un codi de conducta per un Ajuntament de les Borges, no tenim res a veure si ni el funcionament ni la manera d'actuar ni dels regidors ni de qui pugui formar part de l'Ajuntament. Bueno, ja passem a votacions. Vots a favor? Passem a votacions de l'ajornament primer. Vots a favor d'ajornar-lo? 6 vots a favor. Vots en contra de l'ajornament? 7 vots en contra. Per tant, passem a votació del Codi de Conducta, que sí que el passarem a aprovació en aquest ple. Vots a favor d'aprovació del Codi de Conducta? 7 vots a favor. Vots en contra del Codi de Conducta? Abstencions? 7 abstencions. 6. Ai, perdó, 6. Vinga. Ja passem al tercer punt, que és l'aprovació del Pla Local de Joventut. Té la paraula la regidora Marisal Viladoms. Vale, jo també comentar que no l'aplaçarem tampoc, s'ha d'aprovar abans de acabar l'any aquest pla i només un aclariment. El dijous passat que hi havia la tècnica de joventut a la comissió informativa us va dir si necessitàveu qualsevol cosa que teníeu tota la setmana per anar a parlar amb ella. Vull dir, tampoc no s'hi ha anat amb tota la setmana. Vull dir, per això quedava que ja està bé, més o menys aclarit que hi has anat. Hi has anat a parlar? Vale, pues no ho has pogut aclarir. Bueno, pues, ella es va oferir per anar a parlar i per això pues, creiem que s'ha de tirar endavant perquè necessitem aprovar-ho abans d'acabar l'any. Començo, doncs? Vinga, doncs. El Pla Local de Joventut que des de l'Ajuntament de les Borges Blanques us presentem per als propers anys del 2021 al 2025 té l'objectiu d'aconseguir que davant d'aquests moments actuals, fruit d'una crisi social, econòmica, de valors provocada per la pandèmia, el jovent del municipi sigui clau en l'acció política del consistori. No només esperant la seva implicació i participació, sinó posant el focus en les polítiques de joventut dins de l'Ajuntament i donant-nos la importància que tenen. Per poder aconseguir aquest objectiu, era imprescindible escoltar les persones joves, saber què els preocupava, quines inquietuds tenen, quines idees i propostes els motiven. A través de reunions i contactes amb la tècnica de joventut, s'han anat acollint recollint aquestes informacions i s'han anat estructurant en forma programades en projectes.
A més de la evident participació de la tècnica de joventut i de la regidora de joventut pròpiament, també han participat altres regidories en el treball que ha suposat l'elaboració d'aquest pla, ja que la coordinació i el treball conjunt és el que ha permès arribar a tots els nivells, optimitzar recursos, treure'n el màxim profit i fer que la nostra gestió sigui molt més eficaç. Us presentem aquest pla local, doncs, en el qual hi hem posat molt treball i esforç, però sobretot molta il·lusió, i amb el qual creiem que aconseguirem que el nostre jovent se senti útil, estimat i que actuï com a motor del nostre municipi. Per tot això, volem presentar les quatre línies d'actuació de les polítiques de joventut que es plantegen actualment en el municipi, que s'aniran concretant en projectes emmarcats en aquest pla local de joventut. La primera línia està centrada en els espais joves, consolidació de grups i comissions de joves, col·laboració amb la comissió de festes, suport a entitats juvenils i a grups de joves a través de subvencions, recursos o el que faci falta, revisió i millora del protocol del funcionament dels bucs d'assaig, dinamització d'un espai jove per als adolescents amb activitats. La segona línia tracta de trajectòries vitals, com formació i ocupació, tallers i xerrades per buscar feina, tallers de competències laborals als centres educatius, formació per a l'emprenedoria, cursos formatius, ajudes i subvencions i col·laboració en l'organització d'accions encadenades a joves empresarials, com seria la Fira dels Joves que hem estat fent. La tercera línia seria trajectòries vitals, que seria l'habitatge, creació i consolidació d'un cens d'habitatges buits, col·laboració en la gestió i organització del projecte d'habitatges buits de l'Oficina Jove i del Consell Comarcal, i impulsar un espai de mediació entre propietaris i joves que volen accedir a un habitatge i subvencionar la rehabilitació d'habitatges. I la quarta línia seria la salut i els drets socials, algo que és molt important avui en dia. Doncs faríem tallers de salut emocional, educació sexual, salut mental, sensibilització, alimentació, imatge personal, cohesió, igualtat, LGTBI, etc., als centres educatius. Accions d'orientació i assessorament en salut jove. Col·laboració en la taula de salut de l'Oficina Jove. Accions de sensibilització, reivindicació i visibilització de les desigualtats i de la injustícia social en col·laboració amb altres regidories i impuls de les actuacions i línies de treball que es desprenen del protocol contra les agressions sexistes en espais festius. Per tot l'exposat, es proposa al ple de l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el Pla Local de Joventut de les Borges de l'any 2021 al 2025 amb un pressupost anual de 90.000 euros. Segon, notificar aquest acord a l'Oficina de Joventut i al Consell Comarcal de les Garrigues. I tercer, autoritzar l'alcaldessa a la signatura de la documentació que sigui necessària per tal de dur a terme aquest acord. Molt bé, gràcies, Marisal. Passo la paraula al senyor Enric Añero. Bona nit. Seguint la línia del Josep a l'anterior punt, i és que és com a mínim xocant que a la comissió informativa se'ns demani si podem presentar les nostres mocions uns dies abans perquè les pugueu treballar amb temps, que de fet les rebeu el mateix dia que nosaltres rebem les que presenteu vosaltres, i tenint en compte que una moció pot ser més o menys completa, però que té la complexitat que té, i que en canvi un pla de joventut com aquest, molt més complex, extens i amb la... i amb la quantitat d'àmbits que abarca, ens el presenteu a tres dies de la comissió informativa sense tenir pràcticament temps per mirar-lo i poc més d'una setmana de votar-lo al ple. Com ja us vam dir al seu dia amb l'ordenança de circulació o l'ordenança de civisme, un pla de l'envergadura d'aquest necessita temps per poder-lo estudiar i treballar com cal. Aquesta és una de les coses que s'haurien d'anar tractant a les reunions de portaveus i des que es comença a confeccionar el pla i no a una setmana del ple quan ja està tot decidit. Suposem que el que voleu és aprovar aquest pla de joventut amb els vostres 7 vots, que ja sabem que sou majoria i en teniu prou. Però si haguéssiu tingut el més mínim interès en que un pla de la importància que té aquest s'aprovés amb la majoria que es mereix, que és amb la unanimitat del ple, no ens l'hauríeu presentat una setmana abans del ple. I en tot això ens estem referint a la feina política i no pas a la de la tècnica.
política, perquè és des de l'àmbit d'on s'ha de vetllar aquestes qüestions relatives a la participació d'entitats i col·lectius en l'elaboració d'un pla de naturalesa estratègica com aquest. En l'anunciat de la moció que ens heu passat, anomeneu que l'elaboració d'aquest pla hi ha participat el consistori. Ens agradaria saber què és per vosaltres el consistori, perquè no... Perdó. Perquè nosaltres, que també som part del consistori, no ens heu deixat participar en cap moment, ni tan sols ens heu informat de que s'estava elaborant. I també diu que hi han participat entitats i grups de joves, i ens agradaria saber quines entitats i quins grups hi han participat. En una primera lectura que n'hem pogut fer, ens hem trobat que en una de les conclusions d'aquest pla en matèria de salut és la de necessitat de recursos i accions en memòria de salut emocional i mental. Curiosament, a l'últim ple ordinari, Borges per la República van presentar una moció per millorar l'atenció en salut mental juvenil a les Borges i que l'equip de govern va votar en contra. Per tot l'exposat, per poder fer el treball que hauríem anat fent tot aquest temps si ens hagués sigut informat que s'estava confeccionant aquest pla de joventut i per poder presentar al·legacions si ho veiem convenient, Borges per la República ens abstindrem en la votació d'aquest pla de joventut. Bé, molt bé. Bueno, nosaltres, l'equip de govern, quan elabora un pla d'enquests, evidentment que el fa amb tot el carinyo i amb totes les ganes del món de fer-ho el màxim de bé possible i d'incloure tots els apartats que hi puguin haver a dins. Ara es va començar a fer el pla d'igualtat, que ara va començar a participar, ja veieu que les dinàmiques estan canviant. La nostra voluntat és que la cosa vagi agafant un tomb, però els toms no es donen d'avui per demà. Aquest ja estava elaborat, ja estava fet, s'ha fet de la manera que s'ha fet. Sí que ja us hem comentat que si voleu que hi hagi algun canvi ho podeu presentar, ho valorarem i mirarem ja, com us he dit abans, que la documentació es pugui arribar més aviat. Però bueno, ara les dinàmiques eren aquestes i avui sí que el passarem endavant aquest pla, perquè ja et dic, s'ha fet molta feina. Fa molt temps que ja estan treballant i el que comentes de la salut mental, això ja estava inclòs en aquest pla, no s'hi ha ficat perquè Borges per la República hagués presentat una moció. Ja us vam explicar amb aquesta moció de que se demanava a l'Ajuntament que fes una feina que no li tocava perquè hi havia els departaments corresponents, tant de salut com de l'oficina jove, que ja estaven treballant amb els joves. Aquí us queda palès de que ja estava inclòs la salut mental i ells estan molt al cas de tota la problemàtica que puguin tindre els joves per poder-los donar sortides i per poder-los donar ajudes. Llavors, tot el que es vulgui la nostra mà oberta per si cal canviar alguna cosa, per descomptat, que ara tindreu tot el temps que vulgueu per poder valorar i mirarem de començar a donar-li un tom a tot, com us he dit abans. Passem a la votació d'ajornar el pla o de retirar-lo. Vots a favor de retirar el pla? De retirar el punt, doncs d'ajornar-lo. Vots a favor d'ajornar el punt? 6 vots a favor. Vots en contra d'ajornar el punt? 7 vots en contra. Ara passem a la votació. Vots a favor del pla de joventut? 7 vots a favor. Vots en contra del pla de joventut? Vots a abstencions? 6 abstencions. Molt bé, queda aprovat per 7 vots a favor. Passem al punt número 4, que és l'aprovació de l'expedient de baixa de drets d'exercicis tancats. Aquests els teniu, que els teniu aquí, els teniu enumerats, que és que en data 11 de novembre s'ha emès informe favorable a intervenció en relació a la baixa de drets d'exercicis tancats. Què cal enumerar-los o ja només? Vull dir, és un tràmit burocràtic que s'ha de fer. Doncs vinga, passem a votació a l'aprovació d'expedients de baixa de drets tancats. Vots a favor? Vots en contra? Ah, no, ja està. Doncs vinga, per unanimitat dels regidors. Passem al punt número 5, que és donar compte del... quin és aquest? Període mig de pagament. Del període mig de pagament corresponent al tercer trimestre del 2021. Això ho dius tu o ho dic jo? El període mig de pagament són a 17 dies dels 30 dies que mos marca la llei durant aquest trimestre, ha sigut aquest trimestre. Passem al punt número 6, que es dona compte de l'informe de morositat corresponent
el tercer trimestre, que és número de factures zero, amb un import de pagament de zero. Això dona molt bo de dir la veritat. I continuem ja amb el punt número 7, que ja passaríem a les mocions, ja tenim els punts del ple fet, si passem a les mocions, que seria la moció presentada pel grup de Borges per la República, que és per declarar les Borges Blanques municipi amic dels animals, Peti Friendly. Té la paraula la... Jo. Borges per la República presenta aquesta moció en la línia del que ha anat fent aquests mesos passats o anys passats. Com per exemple, fa unes quantes setmanes, preocupats per la gestió de les colònies de gats domèstics a les Borges, proposàvem un grup de treball per desbloquejar tot allò que té a veure amb l'elaboració d'un protocol de recollida de gats domèstics que feia més de 2 anys que estava bloquejat. En aquest sentit i amb aquesta preocupació, hem treballat aquests temes i hem col·laborat en l'elaboració del protocol. I avui presentem aquesta moció en la línia de promoure el benestar animal a les Borges. Llegeixo la moció. Moció de Borges per la República per declarar les Borges Blanques municipi amic dels animals, pet friendly. Cada vegada és major la integració de gossos i gats en el dia a dia de borgencs i borgenques. De fet, moltes persones es mouen cada dia per pobles i ciutats acompanyades dels seus animals domèstics, amb la voluntat de poder entrar a establiments sense haver de deixar l'animal de companyia fora al carrer. En general, el fet de facilitar l'accés als animals domèstics en els establiments comercials sol dependre de la decisió de les persones propietàries dels establiments. L'article 6.1c de la llei 11/2009, del 6 de juliol, de regulació administrativa dels espectacles públics i les activitats recreatives, estableix que els organitzadors i els titulars, en el marc del dret a la llibertat d'empresa, han d'adoptar les mesures que considerin pertinents per a garantir el funcionament de l'establiment obert al públic, l'espectacle o l'activitat en condicions de seguretat i de qualitat. En aquest sentit, l'apartat segon D del mateix article estableix que han de permetre l'entrada al públic tret dels casos establerts per llei o per reglament, entre els quals el dret d'admissió. Aquest dret d'admissió es regula a l'article 10 i fixa que l'exercici del dret d'admissió no pot comportar, en cap cas, discriminació per raó de naixement, raça, sexe, religió, opinió, discapacitat, orientació sexual, identitat de gènere o qualsevol altra condició o circumstància personal o social dels usuaris dels establiments i els espais oberts al públic, tant pel que fa a les condicions d'accés com a la permanència en els establiments i a l'ús i gaudi dels serveis que s'hi presten. Per part de l'administració, la presència d'animals en determinats establiments pot ser restringida per motius de salut pública i es poden establir i controlar les condicions higienico-sanitàries, però s'ha de facilitar la realització de gestionar amb l'administració o la utilització dels serveis municipals amb les seves mascotes sense perdre de vista que l'article 12.1 del Decret Legislatiu 2/2008 de 15 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei de Protecció dels Animals, estableix que la persona posseïdora d'un animal, sens perjudici de la responsabilitat subsidiària de la persona propietària, és la responsable dels danys, els perjudicis i les molèsties que ocasioni a les persones, a altres animals, a les coses, a les vies i espais públics i al medi natural en general, d'acord amb el que estableix la legislació civil aplicable. Per tant, la responsabilitat inicial sempre és del posseïdor de l'animal. Per tot plegat, Borges per la República proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, declarar les Borges Blanques municipi amic dels animals. Segon, fomentar al municipi la creació d'una xarxa d'establiments, botigues, restaurants, hotels, etc., pet friendly, on poder anar amb el gos, gat o animal de companyia i fomentar la seva cohesió. Tercer, crear una guia turística accessible des del web de l'Ajuntament de les Borges Blanques amb tots els establiments i llocs inclosos a la xarxa pet friendly del municipi per tal que el resident o visitant tingui constància d'on poder anar amb la seva mascota. Quart, promoure i difondre arreu del municipi, en especial a les escoles i als esdeveniments de promoció turística, campanyes continuades contra el maltractament i en favor dels animals, per tal de deixar palès que les Borges Blanques és un municipi compromès amb el benestar animal i sensible amb les seves necessitats. Cinquè, dur a terme la implantació progressiva de l'accés de les mascotes als edificis i serveis municipals. I fins aquí la moció. Gràcies. Bona nit. Bé, nosaltres en aquesta moció hi votarem a favor perquè
Sí. Bé, nosaltres en aquesta moció hi votarem a favor perquè bueno, entenem de que les persones que tenen mascotes són com un membre més de la família, se'ls volen endur a tot arreu i els tracten com si fossin quasi bé, com molts, com si fos un fill. Llavors, el que sí que ens ha agradat en aquesta moció és que deixeu l'última paraula al propietari de l'establiment perquè ell pugui decidir si vol deixar entrar o no vol deixar entrar la mascota. Llavors, amb això ja vetem una mica de que no volem imposar ni volem obligar ningú a fer res que no li agradi. Llavors, com que els propietaris dels establiments decidiran si ells volen tenir a dins del seu establiment mascotes o no, nosaltres ja estem d'acord i votarem a favor de la moció. Per tant, ja podem passar a votació. Vots a favor? Queda la moció aprovada per unanimitat dels regidors. Passem al punt 8è, que és la moció presentada pel grup Borges per la República per al traspàs real de Rodalies de la Generalitat de Catalunya. Té la paraula. Que la xarxa de Rodalies i els serveis de mitja distància són clau per a la mobilitat diària del país en tren és una cosa que ho sabem tots els presents i segurament també tots els ciutadans de les Borges. Per tant, nosaltres hem presentat aquesta moció una altra vegada per donar suport a aquest traspàs de Rodalies per unes sèries d'arguments que ara us direm. L'any 2010, amb 2 anys de retard, la Generalitat va assumir, en virtut del que havia de ser el traspàs de competències de la gestió de Rodalies que li otorgava l'article 169 de l'Estatut, però només en va assumir la gestió dels trens, és a dir, la gestió dels horaris, la freqüència de pas, tarifes i la informació que es donava a l'usuari. La titularitat i gestió i explotació de les infraestructures de les estacions, de les vies i de les andanes va seguir en mans d'ADIF, que encara és aleshores. El traspàs de Rodalies a la Generalitat ha estat una lluita i una reivindicació i poc més fins ara. Fins ara, que sembla que és un dels punts en la negociació per l'aprovació d'aquests propers pressupostos de l'any 2022, i que s'ha tornat a posar damunt de la taula i que sabem des de dimarts que Esquerra ha negociat que a finals d'aquest mes de novembre s'iniciïn finalment els tràmits per iniciar el traspàs de Rodalies de la Generalitat. La manca d'inversions a Rodalies és un fet constant. Dels 4.300 milions previstos en el pla de Rodalies que havia del 2008 al 2015, només se'n va executar un 13%. I d'aquesta quantitat, la gran part, més d'un 60%, ja es gastaven tots amb l'accés que es feia perquè l'AVE arribés a l'aeroport. I posteriorment, de les inversions anunciades pel govern per l'any 2017, el proper, una vegada s'havia acabat el pla 2008-2015, que eren d'uns 4.000 milions per millorar el servei, només se n'ha invertit fins a hores d'ara 264 milions. Per tant, un argument de portar una altra vegada una moció sobre la necessitat del traspàs de Rodalies, doncs és la manca d'inversions constant que hi ha hagut en aquest país a les nostres infraestructures. Una altra problemàtica són els constants retards del sistema de Rodalies, a més d'altres problemes també endèmics que té aquesta xarxa de trens, com són, per exemple, les poques millores en la flota de trens i en les estacions de Rodalies de tot arreu, només cal anar en pobles petits i veure-ho. A tot arreu hi ha punts negres en matèria d'accessibilitat, dificulten el transport a les persones amb mobilitat condicionada, la gent que va amb cotxets d'infants, la intermodalitat amb bicicleta, és impossible pujar a les Borges, per exemple, amb bicicleta, el tren si és de traslladat a la segona andana, com ha passat durant molt temps aquí. Per tant, tenim una sèrie de problemes en aquesta xarxa de Rodalies que ara és el moment de posar-hi fi, si és que es contemplen aquests pressupostos que finalment s'arribarà amb aquest traspàs. I finalment, un altre argument que per nosaltres és bàsic i és un tema capdalt per les Garrigues, que és l'acord 5è que proposem en aquesta moció, i que és que es reconsideri la decisió que hi ha fins ara i que la va expressar el vicepresident del govern el passat 19 d'octubre, per la qual les línies pròpies de les Garrigues, la R13 i la R14, es quedaven al marge de Rodalies Lleida. Després de 20 anys que havíem aconseguit que el pla de Rodalies Lleida fos una realitat, que la tenien tota la resta de demarcacions més Lleida, ara resulta que la R13 i la R14, que ens permeten anar
que ens uneixen amb Barcelona i Tarragona i pel sud cap fins a Montsó se queden fora d'aquest pla de Rodalies. Per tant, per nosaltres és cabdal aquest acord i entenc que per tots els que som aquí en aquesta taula. L'any passat, demà farà un any justament, el data 26 de novembre del 2020, Borges per la República ja us vam presentar una moció similar per incorporar, llavors només parlàvem de la línia Lleida-Montblanc, que és la R13, i per demanar un increment i millora de les freqüències horàries, si us recordeu. Aquella moció en aquell moment no va prosperar, no la vau votar, i fa dos plens us vam tornar a demanar al mateix temps que ens congratulàvem entre tots que finalment al cap de tants anys havia arribat, s'havia posat en marxa el bus express, que ens comunicàvem la resta de comarques veïnes amb Lleida amb una freqüència d'un bus cada hora. Vam demanar-vos que traslladéssiu a la delegació del Govern de Madrid la necessitat de més serveis i freqüències en la línia R13 per a veure si d'una vegada per totes la interconnexió amb servei públic era un fet a la nostra comarca. Per tant, no és una dèria d'ara, sinó que és una dèria que venim treballant des de fa almenys aquests dos anys. En aquella moció també ja us dèiem, i avui us ho tornem a demanar i que ja hem estat d'acord perquè hem consensuat els punts, els acords que després us llegiré, és que incrementar l'ús, és a dir, l'ús i els serveis de Lleida-Montblanc comporta beneficis com afavorir el repoblament a les Garrigues, generar oportunitats de desenvolupament econòmic i de forma molt especial la reducció del trànsit a la Nacional 240 i, conseqüentment, la reducció d'emissions de CO2 al medi ambient i, especialment, també reduir l'accidentabilitat, val a dir que ara amb l'alliberament de la P2, els que som usuaris a diaris de més d'una vegada per aquesta carretera ja ho estem notant. Per tant, estem parlant de reptes molt importants que ens incloguin en aquestes dues vies dins de la xarxa, uns reptes de cara a ajudar al desenvolupament sostenible i econòmic de l'eix Tarragona-Lleida i que aquí entremig hi queda la comarca de les Garrigues i, per tant, nosaltres que ens apropi aquestes dues línies tant al nord o al sud dels veïns, no? I aquest gran acord de mobilitat farà de Catalunya, sens dubte, un país de tren i de les Terres de Lleida un territori finalment vertebrat ferroviàriament. I per fi la classe treballadora i estudiant tindran els seus trens. Això sembla una broma, però ho venen dient des de sempre els comuns, però fixeu-vos-hi, des de les Borges, de tots els que estem asseguts aquí, ningú ha anat a Lleida a estudiar amb tren per la manca de freqüència que hi havia, per la manca d'inversions en l'estació que tenim, i etc. Per tant, és importantíssim doncs, que donem suport a aquesta moció. Tota aquesta explicació us vaig a llegir els punts o els acords que volem demanar-vos. Per tots aquests motius, el grup municipal de les Borges per la República proposa al ple de l'Ajuntament de les Borges Blanques l'adopció dels següents acords. Primer, exigir al Govern de l'Estat l'execució urgent de la inversió infraestructural pendent a tot el sistema ferroviari català per assolir una xarxa de qualitat, complint els terminis del Pla de Rodalies i afegint-hi les millores necessàries per incrementar la capacitat i seguretat de la xarxa, millorar la integració urbana, renovar el parc mòbil, augmentar l'accessibilitat, adequar estacions i, en general, totes les eines d'atenció a l'usuari. Segon, instar el Govern de l'Estat a completar íntegrament el traspàs del servei de Rodalies i les infraestructures d'aquest servei, amb el compromís de l'Estat de la transferència del dèficit tarifari per tal de poder-lo gestionar directament. Tercer, instar a totes les administracions a treballar en la línia dels objectius de desenvolupament sostenible del 2030 i de la mitigació dels efectes del canvi climàtic, amb accions per incrementar l'ús del tren en detriment del vehicle privat. Quart, demanar al Govern de la Generalitat i al de l'Estat que totes les inversions ferroviàries al conjunt de Catalunya es prioritzin tenint en compte les necessitats d'equilibri territorial del país i segons els plans específics de mobilitat,
les taules de mobilitat territorials, els projectes de tren tramvia plantejats per als nuclis urbans i els desplegaments pendents de la xarxa ferroviària a comarques. Cinquè, instar el Departament de Polítiques Digitals i Territori a reconsiderar el seu posicionament en virtut del qual les línies R13 i R14 es quedarien al marge de Rodalies Lleida, quan Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya n'assumeixi la gestió l'any 2024, i demanar que aquestes dues línies passin a ser operades també per Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Sisè, demanar al Govern de la Generalitat que una vegada assumit plenament aquest servei, elabori un pla de gestió que elevi l'estàndard de prestació del servei de Rodalies per proporcionar un servei de qualitat i atractiu per a les persones usuàries. Setè, instar el Govern de la Generalitat a desplegar completament durant l'any 2022 la T-Mobilitat, aconseguint una millora de les tarifes de transport públic amb criteris d'equitat i justícia social i afavorint l'ús del transport públic. I vuitè, comunicar aquest acord a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya i del Congrés dels Diputats, al Departament de Polítiques Digitals i Territori, al Ministeri de Foment i difondre'l a la ciutadania de les Borges. Fins aquí els acords. Molt bé, gràcies. Fins ara aquesta moció, el Jordi Ribalta. Sí, hola, bona nit. Nosaltres estem completament d'acord que necessitem unes bones vies i unes bones comunicacions per poder desenvolupar Borges i la comarca. Concretament, ara en poc temps hi ha hagut dos casos importants, com ha sigut l'alliberament de l'autopista de la P2, que és un tema molt important que ens pot aportar moviment per aquí, i el tema que hem parlat abans del bus express, no? Que hi ha una freqüència d'una hora cada un autobús, això ha millorat molts estudiants i gent que pot anar cap a Lleida amb el transport públic, i crec que també la via de Rodalies és la via que ens faltaria, doncs, que es millorés. Nosaltres des de l'Ajuntament ja hem millorat una mica el tema de l'aspecte de lo que és l'espera, vull dir que hi ha serveis socials, hi ha unes persones que estan allí i se'n cuiden del manteniment perquè la gent no estigui completament tancada i desangelada aquella, mentre la gent s'espera, vull dir, hem pogut suplir d'aquesta forma, i creiem que aquestes inversions són necessàries perquè Rodalies s'inclogui a la Generalitat i la Generalitat pugui fer aquestes aportacions de mancança que fan des de l'Estat del Govern, que van amb mancança amb el que són uns trens una mica ja desfassats, obsolets, i unes mancances a les estacions. O sigui, nosaltres estem completament d'acord a tirar endavant aquesta moció, l'han consensuat, estem completament d'acord, i esperem que això sigui una realitat, que pròximament s'inclogui també totes les Rodalies a nivell de la Generalitat i puguem fer una millor gestió. Molt bé, doncs passem a votacions. Vots a favor de la moció? Queda la moció aprovada per unanimitat dels regidors. Si em permets, entenc que l'heu esmenat al punt cinquè, per tant demanaria que votin la introducció de l'esmena, sisplau. Gràcies. Molt bé, sí. Dic que aquesta moció l'hem consensuat junt amb el... És la moció de Borges per la República, la que agraïm, li hem ficat unes esmenes i ells les han acceptat, per això han votat la... han pogut fer una votació per unanimitat dels regidors. Doncs votem l'esmena que hem afegit o que hem modificat a la moció. Vots a favor de l'esmena? Unanimitat dels regidors. Passem al següent punt, que és el punt número 9, que és una proposta de resolució per a impulsar des de l'Ajuntament de les Borges Blanques una compra col·lectiva de plaques fotovoltaiques. Té la paraula el Josep Ramon. Doncs llegim la proposta de resolució per a impulsar des de l'Ajuntament de les Borges Blanques una compra col·lectiva de plaques fotovoltaiques. La pujada de la llum d'aquestes setmanes torna a posar de manifest la necessitat que la ciutadania avanci cap a formes de sobirania energètica i es doti d'una infraestructura pública i o comunitària d'autoproducció elèctrica. En aquest sentit, Borges de la República ha presentat aquests mesos tot de propostes en la mateixa línia. Ens referim a les al·legacions a les ordenances fiscals que pretenien ampliar les bonificacions a immobles que no en gaudeixen, a la proposta també d'aprovació d'una ordenança municipal d'autoconsum, a la iniciativa d'adhesió a l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, centrada en l'estudi
de la recuperació de la xarxa de distribució. Propostes, totes elles, rebutjades per la majoria del ple consistori. Però si una negativa de la majoria del ple ha despertat més les alarmes de la nostra formació, ha sigut el rebuig de l'equip de govern a promoure la creació d'una comunitat energètica local, tot aprofitant, per exemple, les teulades dels equipaments esportius municipals o també arribant a acords amb altres actors de les Borges, com les cooperatives agràries, seguint l'exemple de la cooperativa de la Fatarella, i promovent així l'autoconsum compartit com a eina sobre la qual pivota una comunitat energètica local. Malgrat això i les diferències estratègiques per guanyar sobirania i lluitar contra l'oligopoli energètic, ens sembla ben pertinent tornar a emplaçar l'equip de govern a que impulsi la compra col·lectiva de plaques fotovoltaiques, atenent a la rebaixa de costos dels materials per economia d'escala, de la feina d'instal·lació i de tota la gestió burocràtica de la documentació. Una rebaixa que suma als incentius fiscals, a la reducció d'emissions de CO2 i a tot un procés de democratització de l'accés a l'energia que també permet atendre, com pertoca, necessitats socials derivades de situacions de pobresa energètica. Per tot plegat, el grup municipal de Borges per la República proposa al ple de l'Ajuntament de les Borges Blanques els següents acords. Primer i únic, en el termini de 3 mesos crear una comissió de treball amb la participació de l'enginyer municipal i representació dels 2 grups municipals, oberta a borgencs i borgenques amb expertesa en l'àmbit de renovables, amb l'encàrrec d'organitzar en el termini dels 6 mesos següents a la creació de la comissió, primer, la compra col·lectiva de plaques fotovoltaiques a càrrec dels veïns i veïnes de les Borges Blanques interessats, l'impuls d'una campanya d'assessorament a la ciutadania de les Borges en relació als beneficis ambientals, econòmics, socials i polítics de l'autoconsum compartit, i també l'obertura del procés de contacte i petició d'ofertes a les empreses instal·ladores i la tria de la millor proposta en termes tècnics, primant també la variable de proximitat de l'empresa. Fins aquí l'exposició de la moció. Molt bé, té la paraula el Jordi Ribó. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres des de l'Ajuntament estem també en aquesta posició de tirar endavant les energies renovables. Ja tenim unes ordenances que contemplen una bonificació de l'IBI als particulars i ara de fa poc a les comunitats que puguin haver de posar aquestes energies renovables i crear aquestes comissions per exposar-ho a la gent perquè es pugui fer aquestes compres agrupades, portar des de davant un grup de treball i una comissió i poder exposar als diferents ciutadans de Borges una compra col·lectiva sense haver de fer una licitació, que és el que ens comprometem una mica com a Ajuntament, ho veiem completament correcte i creiem que tirarem endavant i apoyarem aquesta moció per poder començar a fer aquesta comissió. Res més. Votem l'esmena, primer. Sí, té el Josep Ramon, té la paraula. Sí, no ho hem dit al començament de la moció i potser val la pena per contextualitzar, diguéssim, per què presentem aquesta moció. La presentem doncs, per la línia de treball que hem anat seguint el darrer any, però també perquè en sintonia, per dir-ho així, amb el pla municipal, diguéssim, amb el PAES, de posar de punt, diguéssim, del municipi de cara als reptes que suposa l'emergència climàtica i també amb qüestions d'energies renovables. No? Una de les accions planificades en aquest document del 2018 al 2030 precisament té a veure amb això, precisament té a veure amb el paper que ha de tenir el municipi de les Borges i el seu ajuntament en promoure les energies renovables al seu municipi i en sintonia amb els seus ciutadans. Algunes altres de les accions doncs ja s'estan complint, com el tema dels punts de recàrrega de vehicles elèctrics o el recanvi de la flota municipal o l'enllumenat públic, com bé dius, i algunes altres estan quedant pendents, no? Com per exemple el tema del recanvi de les calderes municipals per calderes, diguéssim, de biomassa, no? També algunes altres, com el Servei d'Assessorament Energètic. Nosaltres, una de les mocions, diguéssim, que tenim sobre la taula per presentar, sigui al gener o sigui al març, seria precisament aquesta,
la d'un servei d'assessorament energètic, a no ser, diguéssim, que vosaltres ja ho tinguésseu sobre la taula seguint el pla. Aprofitem per comentar també que demà a la Granadella hi ha una xerrada sobre precisament això, sobre qüestions d'assessorament energètic a la ciutadania, que tant de bo es pugui replicar aquí a les Borges. No? Fins aquí, merci. He de comentar que nosaltres tenim un tècnic, assessor energètic, i amb aquest ja ens basem en tot el que anem fent de cara a l'Ajuntament, del pacte d'alcaldes aquest que es va firmar i tot el que anem afegint, i per descomptat que des de l'Ajuntament tot el que puguem fer per reduir emissions i per reduir toxicitat al medi ambient i tot el que estigui a la nostra mà ho tirarem endavant. Bé, dir també que aquesta moció hem afegit també unes esmenes, hem canviat uns punts, i gràcies també al grup de Borges per la República per acceptar aquestes esmenes i per poder fer també una votació consensuada d'avui a aquest ple. Llavors, ara hem de votar l'esmena aquesta. Passem primer a la votació. Vots a favor d'introduir l'esmena amb aquesta moció, per unanimitat dels regidors. Ara passem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. També queda aprovada la compra de les plaques fotovoltaiques per unanimitat dels regidors. Sí? Tiro? Vinga, passem al punt número 10, que també és una proposta de resolució presentada pel grup de Borges per la República, que és per la creació de l'eix transversal de Ponent, que és una via definida ja en el Pla Territorial Parcial de Ponent. Té la paraula la Montse. Bon vespre. Us portem la proposta de resolució per la creació de l'eix transversal de Ponent, una via definida ja en el Pla Territorial Parcial de Ponent. No ho fem només amb la intenció que no es tracta només de recuperar un pla territorial de parcial que està escrit de més de fa 15 anys i revisat de 10, sinó que entre o recuperem aquella part del pla que ara és vigent en el nou escenari que s'ha obert amb l'alliberament de la P2. D'acord? Creiem que és una via necessària per les Garrigues i necessària per la connexió radial, regional i superregional de les Garrigues. No en va estar considerada com una via estructurant primària en aquest pla territorial parcial de Ponent, que evidentment està aprovat des de fa una dècada, d'acord? En relació al rol estructurant intern de les Garrigues i el Segrià Sec, aquest pla diu ha d'ajudar a superar els problemes de vertebració interna de les Garrigues i la seva connectivitat amb el Priorat i la Ribera d'Ebre. I més endavant, també amb aquest pla, diu les Garrigues presenten un dèficit històric de dotació de xarxa viària estructurant primària, com demostra el fet que bona part dels seus municipis ha de fer més de 25 quilòmetres per tenir una connexió a la xarxa bàsica de carreteres. I recordem que jo fa més de 15 anys que ho van redactar, per tant, ara que tots tenim molts més cotxes i molta més mobilitat, és més vigent que mai, doncs. Altra cosa, per altra banda, la importància de que té aquest eix transversal per les Garrigues és que és una via que permetrà relligar la comarca entre la C-233 amb la L-701 cap al Priorat i la C-242 a través de la C-12, que és l'eix que puja des de l'Ebre amunt. D'acord? En relació al paper vertebrador territorial que fa aquest eix, connectarà les Terres de l'Ebre, doncs, com us he dit, amb les de Ponent i la Catalunya Central, ja que permetrà enllaçar o bé amb l'autopista AP2 a les Borges o bé amb el nou accés que faran a Castelldans, si és que s'arriba a fer i està programat per la Diputació, i també des de les Borges cap a l'autovia A2 fins a Bellpuig o Mollerussa. Per tant, també millorarà aquesta connectivitat finalment cap a les vies del Pirineu i Andorra, perquè des de Bellpuig vas cap a Guissona i etc. Per tant, aquest paper és vertebradoríssim. Segon argument, és una actuació que la podem anomenar que és sostenible, perquè no segueix el principi, doncs, que diu la Unió Europea, de que no s'ha de causar un perjudici significatiu a l'hora de fer aquestes actuacions.
Per tant, compleix aquest perquè la creació d'aquest eix no suposa una obertura de cap via nova. Estem aprofitant unes vies que ja tenim en el territori. Sí que les estem acondicionant, millorant, fent-les més amples i fent que i guanyant mobilitat. D'acord? Per tant, el tram que més es fa més necessari la millora és el que va de Torrebesses a la C-233 passant per Granyena, Garrigues i el Cogul. Granyena de les Garrigues, perdó, i el Cogul. Però la resta ja és unes vies més amples i més com cal, d'acord? Com a quatre argument, per això us ho presentem, és que és una eina a favor de l'equilibri territorial i el repoblament, igual que quan abans parlàvem de Rodalies i de la inclusió de les nostres línies al pla de Rodalies Lleida, aquí també millorarem l'equilibri territorial i d'alguna manera aconseguirem doncs, frenar l'abandonament d'aquests pobles nostres, de les Garrigues Altes, sobretot, o del Segrià Sec. No només en clau de mobilitat, sinó a nivell de transversal. Representa beneficis múltiples com a dinamitzador i potenciador d'iniciatives econòmiques respecte al turisme, respecte a indústries de l'oli, de la manufacturació de l'oli, etc. Fins i tot turístiques, sobretot, no? Tot plegat doncs, està alineat en la lluita contra el despoblament i a favor d'un reequilibri territorial i una... I que com a quart o cinquè punt, ja no sé si us n'he dit quatre o cinc, que la Generalitat assumirà segurament, segons sembla ser per la documentació que hem pogut llegir, la competència que li determina la llei. Tot i que els titulars actuals de la via actualment són municipis, segons el que es desprèn de les normatives, la titularitat i competència hauria de ser de la Generalitat. I en aquest sentit farem una esmena que és l'única via que ha de ser titular la Generalitat i que actualment encara no ho és. Pel decret que hi va haver, no? Queda algunes vies que encara els hi passa aquestes coses i de les Terres de Lleida aquesta és la nostra. D'acord? Fins aquí, doncs, els arguments perquè Borges per la República us demana que voteu a favor aquesta moció i que sabem que així ho farem perquè finalment hem consensuat la modificació d'algun dels dos acords una mica el redactat prèviament amb la comissió de govern. D'acord? Per tant, per tot plegat, Borges per la República proposa al ple de l'Ajuntament de les Borges Blanques els següents acords. Primer, instar a l'acord i cooperació entre el Govern de la Generalitat i la Diputació de Lleida per tal d'agilitzar l'inici dels tràmits necessaris per tal d'assumir a qui correspongui la titularitat de la via afectada. I segon, instar a la cooperació entre el Govern de la Generalitat i la Diputació de Lleida a treballar per habilitar la partida pressupostària necessària que assumeixi els costos d'arranjament de la via, aquesta via tan necessària per les Terres de les Garrigues. Fins aquí la moció. Molt bé, té la paraula el Jordi Ribalta. Sí, hola, bona tarda. Nosaltres també, després de consensuar i d'això, també trobem que aquestes vies són molt necessàries perquè la comarca estigui ben vertebrada i estigui ben comunicada entre nosaltres. Això aportarà turisme, pot portar comunicació, evitar el despoblament. I llavors creiem completament necessari que aquestes vies quedin adequades, tal com està passant últimament, per exemple, la via que s'ha fet actualment, que ha fet la Diputació des de Borges a Cervià, que han arranjat, han creat una mica més, ha quedat una bona comunicació, doncs crec que aquestes vies no ens faltarien complementar-les cap aquí baix, cap al sud, cap a les Garrigues Altes, i a veure si poguéssim, doncs, això... El que no queda molt clar, per la jerarquia de carreteres, la majoria d'aquestes són municipals, i llavors hi ha una mica de limbo entre les jerarquies, entre Diputació, entre Generalitat. Bueno, nosaltres hem consensuat de posar les dues administracions aquí a la moció perquè sigui l'administració que sigui ens ajudi a tirar endavant doncs, aquestes inversions. Recordar que ara, per exemple, la comarcal 233, que és una bona carretera, però que és tota plena de curves, que és la que va des de la Granadella fins al Soleràs, que últimament va haver el Rally de Catalunya, això demostra quin tipus de via és aquesta de plena de curves.
Aquesta setmana hem pogut aconseguir els alcaldes d'aquí. Hi ha una via, que és una pista asfaltada que va dels Torns a Bellaguarda, on hi passa molt el transport escolar, el transport de les bessures i molts vehicles. Aquesta setmana, dilluns, la Generalitat, que és una carretera o una pista que va molt paral·lel a la comarcal 233, s'han compromès a tapar els forats i asfaltar, va començar aquest dilluns, i a partir de les pluges han parat, continuaran, i serà una manera d'allò, però estic d'acord que no és posar part de la situació, sinó que s'han d'arranjar les vies com Déu mana i tindre accessos com tothom i unes carreteres que portin i una bona comunicació a la comarca. Per això també estem d'acord a votar a favor d'aquesta moció. Bé, doncs aquí en aquesta... Puc parlar? Sí. Aquí en aquesta moció també hi ha hagut una esmena, per tant, primer també haurem de votar l'esmena. Vots a favor d'incloure l'esmena en aquesta moció? Unanimitat dels regidors. I ara votem la moció en si. Vots a favor de la moció? Unanimitat dels regidors. També agrair al grup un altre cop a Borges per la República la predisponibilitat a poder fer les esmenes en aquesta moció per poder-la votar per unanimitat. Bé, ara ja tenim tots els punts del dia fets. Passem a llegir, si us sembla, avui, que és el dia de la violència masclista, el dia contra la violència masclista. Que tens el manifest? Passem, volíem llegir el manifest, el voleu llegir conjunt o de la manera que vulgueu, la regidora potser, si el vol llegir. Manifest amb motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Avui, 25 de novembre de 2021, commemorem el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones i volem que totes les accions i tots els actes al voltant d'aquesta data s'estenguin a tots els dies de l'any. La lluita per la vida lliure de violències ha de ser diària. En un món cada cop més accelerat i canviant, hi ha, però, estructures que es resisteixen a canviar, com ara les causes que provoquen tots els tipus, formes i àmbits de les violències masclistes. D'aquestes formes de violència n'hi ha que evolucionen, altres que sorgeixen i altres que són reconegudes, tal com ha succeït a partir de la Llei 17 del 2020, de 22 de desembre, que modifica i amplia la Llei 5/2008, del 24 d'abril, del dret de les dones a erradicar la violència masclista. La modificació d'aquesta llei introdueix el reconeixement de noves formes de violència, com ara la violència obstètrica i la vulneració de drets sexuals i reproductius, que es defineix com la violència que s'exerceix amb l'objectiu d'impedir o dificultar l'accés a una informació veraç, necessària per a la presa de decisions autònomes i informades. Pot afectar els diferents àmbits de la salut física i mental, incloent-hi la salut sexual i reproductiva, i pot impedir o dificultar a les dones prendre decisions sobre llurs pràctiques i preferències sexuals i sobre llur reproducció i les condicions en què es du a terme. La violència de segon ordre, que consisteix en la violència física o psicològica, les represàlies, les humiliacions i la persecució exercides contra les persones que donen suport a les víctimes de violència masclista. Inclou els actes que impedeixen la prevenció, la detecció, l'atenció i la recuperació de les dones en situació de violència masclista. La violència vicària, entesa com qualsevol tipus de violència exercida contra les filles i els fills amb la finalitat de provocar danys psicològics a la mare, de manera que, a més de la violència directa que reben les filles i els fills, en el context de la violència masclista hi ha la finalitat de fer mal a la mare, la qual cosa esdevé un atemptat contra la maternitat i la infància. La violència digital, que consisteix en tots els actes de violència masclista i misògina en línia comesos, instigats, amplificats o agreujats en part o totalment amb l'ús de tecnologies de la informació i de la comunicació, plataformes de xarxes socials, webs o fòrums, correu electrònic i sistemes de missatgeria instantània i altres mitjans semblants que afectin a la dignitat i als drets de les dones. Aquests actes causen dany psicològic i fins i tot físics, reforcen estereotips masclistes, danyen la dignitat i la reputació, atenten contra la privacitat i la llibertat d'obrar de la dona,
li causen pèrdues econòmiques i obstaculitzen la seva participació política i la seva llibertat d'expressió. La violència masclista digital és al mateix temps un tipus de violència masclista i un nou àmbit. Lamentablement, és urgent treballar-hi perquè a totes les seves formes gaudeix d'una gran impunitat. Segons diferents estudis, com el que va publicar la revista Picara Magazine el 2018 o el d'Amnistia Internacional de 2017, el 76% de les dones han canviat les seves conductes per por a patir ciberassetjament i el 26% decideix ignorar aquesta situació, molt probablement perquè el sistema no està donant respostes efectives que garanteixin la protecció i seguretat que necessiten les dones que pateixen aquest tipus de violència. No podem oblidar, però, que les xarxes socials també són un instrument de suport mutu i de sororitat i que poden esdevenir un canal de denúncia i de visibilització de moltes formes de violència masclista. Per això cal potenciar les xarxes socials en perspectiva feminista, perquè esdevinguin també instruments de conscienciació i supervivència dins del sistema patriarcal. També reconeix la violència en l'àmbit de la vida política i l'esfera pública de les dones. La violència masclista que es produeix en espais de la vida pública i política, com les institucions polítiques i les administracions públiques, els partits polítics, els mitjans de comunicació o les xarxes socials. Disposem ara d'un instrument legal més per treballar contra la violència en l'àmbit institucional, que són aquelles accions i omissions de les autoritats, el personal públic i els agents de qualsevol organisme o institució pública, que tinguin per finalitat retardar, obstaculitzar o impedir l'accés a les polítiques públiques i a l'exercici dels drets que reconeix aquesta llei per assegurar una vida lliure de violència masclista d'acord amb els supòsits inclosos en la legislació sectorial aplicable. Per últim, destacar l'impacte i la indignació que ens generen les violències sexuals, que ens sacsegen intensament. Des d'aquí, avui 25N, volem reiterar tot el suport i empatia amb les supervivents i el seu entorn. No podem continuar consentint que les dones visquem amb por, amb la nostra llibertat coartada per l'amenaça d'unes agressions sexuals que ja haurien d'estar desterrades d'una societat democràtica i lliure. Les violències sexuals atemptant al principi de llibertat individual. En aquest sentit, la llei 17/2020 recull per primer cop la definició de consentiment sexual, definint-lo com la voluntat expressa, emmarcada en la llibertat sexual i en la dignitat personal que dona pas a l'exercici de pràctiques sexuals i l'avala. La prestació d'aquest consentiment s'ha de fer des de la llibertat, a romandre durant tota la pràctica sexual. No hi ha consentiment si l'agressor crea unes condicions o s'aprofita d'un context que directament o indirectament imposin una pràctica sexual sense comptar amb la voluntat de la dona. Tot i avançar en la identificació i visibilització de totes les violències masclistes, queda un llarg camí en la conscienciació social de les mateixes, perquè dins del ventall de reaccions la negociació i l'actitud defensiva continua sent la més habitual per part dels homes. Però avui volem enfatitzar totes aquelles accions individuals i comunitàries que són fonamentals en l'eradicació de les violències masclistes, aquelles que constitueixen font de suport i resiliència per a les supervivents, aquelles que demostren compromís i implicació, aquelles que demostren coratge i ètica, que acompanyen des de l'autodeterminació i fan sentir a les supervivents que no estan soles, abans, durant i després de qualsevol agressió masclista. Vols fer l'últim? Per tant, cal articular i coordinar les actuacions necessàries contra tots aquells tipus de violències masclistes ja existents, però ara identificades i emparades per la llei 17/2020 i dotar-nos d'instruments efectius per a combatre-les, com ara el nou protocol marc d'abordatge de les violències masclistes a Catalunya, que articularà els circuits des de la comissió més local fins a la comissió nacional. Davant de totes aquestes violències masclistes tenim un gran repte: actuar de forma estructural preventiva i comptar amb tota la població i tots els territoris, que les dones gaudeixin de vides lliures i dignes, que qualsevol dels espais i àmbits ha de ser l'eix de qualsevol societat democràtica i les institucions que la componen. A les mans de totes les persones que formen aquesta societat està la dignitat d'extingir el patriarcat i la seva ideologia masclista. No podem oblidar que cal activar i connectar el sentiment de responsabilitat en els homes perquè de forma individual i col·lectiva
s'assenyalin i s'allunyin de les conductes i actituds masclistes pròpies i del seu igual. Cal desobir els mandats de la masculinitat més tradicional i dominant que retroalimenta molt sovint a les xarxes i espais digitals i en tots els àmbits de la societat. Necessitem generar nous referents per construir milers de masculinitats responsables, lliures, igualitàries, diverses, inclusives i cuidadores. Només així, tenint aliances i complicitats, podem construir un teixit comunicatiu i una xarxa de recursos que siguin font de salut i qualitat de vida per a totes les dones i col·lectius oprimits d'aquesta societat. Necessitem entendre la cultura dels afectes i les cures, necessitem vincles segurs, respectuosos i amorosos en tots els àmbits de les nostres vides. Com diu Bell Hooks, considerar l'amor com una acció més que un sentiment per acceptar la responsabilitat d'estimar. Estimar es realitza des de la llibertat, la igualtat i el respecte per una vida lliure de violències masclistes. Passem cavall. Molt bé, perquè aquesta frase sigui un cavall de batalla i aquests dies i aquests manifestos no ens els calgui llegir ja mai més. Seria un desig ja que ojalà se pogués complir d'una vegada per sempre. Ara passarem a fer la lectura. Josep Ramon, tens una lectura per la declaració de la llengua, per la defensa de la llengua? Vinga, comencem. Declaració institucional de l'Ajuntament de les Borges Blanques en relació a la sentència del 25% del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i de suport i adhesió al manifest de somescola.cat. Atès que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya determina en l'article 6 que la llengua pròpia de Catalunya és el català i que és també la llengua normalment emprada com a vehicular i d'aprenentatge en l'ensenyament. Atès que en el mateix sentit, la llei 1/1998 de 7 de gener de política lingüística en l'article 20 defineix la llengua catalana com a llengua pròpia de Catalunya i de l'ensenyament en tots els nivells educatius. Atès que la LEC, llei 12/2009 de 10 de juliol d'Educació de Catalunya, fixa el règim lingüístic derivat de l'Estatut que en l'article 143.1 estableix que correspon a la Generalitat la competència exclusiva en matèria de llengua pròpia i, per tant, determina el règim lingüístic del sistema educatiu amb la finalitat de garantir la normalització lingüística del català i també de la llengua occitana, denominada aranès a l'Aran, que és la llengua pròpia d'aquest territori i és oficial a Catalunya, d'acord amb el que estableix l'Estatut, la llei 35/2010 de 1 d'octubre de l'occità aranès a l'Aran i la llei de política lingüística. Atesa la disposició addicional 38a de la LOMLOE, llei orgànica 3/2020 de 29 de desembre de modificació de la llei orgànica 2/2006 de 3 de maig d'educació, atès que compartim que el català ha de ser la llengua de cohesió del conjunt de la ciutadania perquè és el vehicle d'expressió d'una societat, és el tret característic d'una cultura i és patrimoni també dels habitants no catalanoparlants del país i aspirem a la plena normalització de l'ús de la llengua en tots els àmbits. Atès que la societat catalana sempre ha situat la reivindicació lingüística al costat de la lluita per la democràcia, la llibertat i els drets personals i col·lectius i que compromís i el consens al voltant d'aquests valors van concretar-se amb l'impuls que un grup de mares i pares de Santa Coloma va donar al projecte d'immersió lingüística l'any 1983 amb l'objectiu d'estendre el coneixement de la llengua catalana entre les noves generacions i garantir així la igualtat d'oportunitats i la cohesió social. Atès que l'educació és el planter de la ciutadania políglota mitjançant un sistema educatiu universal inclusiu i d'acollida que no és fàcil diferències per la raó de llengua i que estigui organitzat al plurilingüisme, preservant el model d'immersió lingüística que converteix el català en llengua vehicular de l'ensenyament i vetllant per l'aplicació efectiva dels programes d'immersió lingüística en tots els nivells de l'ensenyament
i per atendre les mancances que hagi pogut patir el sistema en els darrers anys o que hi pugui haver en el futur. Atès que al llarg dels anys la immersió lingüística ha fet possible l'aprenentatge equilibrat de les dues llengües oficials de Catalunya, un model pedagògic d'èxit que ha estat avalat pel Consell d'Europa 19 de setembre de 2019 i que els estudis existents posen de manifest que l'aprenentatge del català a l'escola amplia la capacitat comunicativa de l'alumnat i incideix positivament en els seus aprenentatges. Atès que els mestres i professionals del nostre sistema educatiu garanteixen i fan possible aquest model educatiu català i són els que han fet els esforços gràcies als quals l'escola ha mantingut tota hora la seva formació i la seva funció de cohesió social i de convivència democràtica en un context de tensions vinculades a la crisi econòmica, reconeixem i agraïm públicament la seva tasca i manifestem la nostra confiança en la seva professionalitat. Atès que, durant aquests anys, els centres educatius han situat l'alumnat al centre del procés educatiu i han adequat les actuacions pedagògiques a les circumstàncies sociolingüístiques d'un entorn escolar cada cop més divers i han garantit, d'aquesta manera, la competència lingüística plena en català i castellà i suficient en una llengua estrangera, de tot l'alumnat al final de l'etapa obligatòria. Atès que, tot i els avenços que s'ha produït en l'extensió del coneixement de la llengua, el català continua sent una llengua minoritzada i sotmesa a un procés permanent d'erosió i exclusió de determinats àmbits de la vida pública, xarxes socials, plataformes digitals, judicatura, etc. El darrer episodi del qual ha estat la no admissió a tràmit del recurs presentat pel Departament d'Educació contra la darrera sentència del TCJ. Sí. Atès que SomEscola.cat agrupa entitats cíviques, culturals i de tot l'àmbit educatiu amb l'objectiu de coordinar totes aquelles persones i entitats que es comprometen a actuar de manera activa en suport del model educatiu català que contribueix a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure i que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen. Atès que les administracions locals són un element clau del sistema educatiu català, en tant que, en el marc de la Llei d'Educació de Catalunya, treballen en corresponsabilitat amb el Departament d'Ensenyament per a garantir un sistema educatiu de qualitat. És per tots aquests motius que acabem d'expressar que l'Ajuntament de les Borges Blanques vol expressar el seu posicionament en els següents punts. Primer, denunciar que cap tribunal pot usurpar la capacitat dels centres educatius de prendre les decisions pedagògiques i didàctiques oportunes per assegurar la formació lingüística i comunicativa de l'alumnat i que qualsevol actuació feta al marge d'aquestes consideracions educatives suposa una distorsió greu en el procés d'aprenentatge de l'alumnat. Segon, defensar el model d'escola catalana i la necessitat de continuar aplicant i avançant en l'ús social del català mitjançant els projectes lingüístics de centre perquè són els documents que recullen les decisions i les actuacions pedagògiques idònies per incidir en els processos d'aprenentatge que tenen a veure amb la formació dels nostres infants i joves. Tercer, rebutjar aquest nou atac al nervi del sistema educatiu, un atac a la llengua fet des del desconeixement absolut de la realitat educativa catalana, que imposa percentatges d'hores lectives de llengües quan l'escola catalana fa temps que parla d'innovació educativa i de competències transversals. Un discurs anacrònic que només busca perpetuar la situació de minorització del català per evitar que en el futur sigui la llengua de trobada de les noves generacions de catalans i catalanes, persones d'origen diversos, amb bagatges lingüístics distints i enriquidors, compromeses amb el present i el futur d'aquest país. Quart, subscriure el manifest de SomEscola.cat per reformar el suport del model lingüístic a l'escola catalana i el model de cohesió social que aquesta representa i en particular a fer-se seva la crida al conjunt de la societat catalana a mobilitzar-se per defensar el model educatiu català i reforçar el treball conjunt per consolidar-lo, protegir-lo i millorar-lo. Contribuir a blindar institucionalment el consens existent que cal reforçar amb el Pacte Nacional per la Llengua i demanar al govern espanyol que respecti els grans acords avalats per l'Estatut, la LOMLOE i les lleis de política lingüística i d'educació de Catalunya. Cinquè, transmetre el suport
a la tasca que realitza els centres educatius i els professionals de tots els seus integrants, mestres, professorat, PAS i equips directius. Sisè, donar suport a les accions que es duguin a terme des del Govern de la Generalitat i des del Parlament de Catalunya, per tal de preservar els grans acords avalats per l'Estatut, la LOMLOE i les lleis de política lingüística i educació de Catalunya. Finalment, i perquè així consti el posicionament d'aquest consistori, l'Ajuntament de les Borges Blanques traslladarà aquests acords a somescola.cat, al Departament d'Educació de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al Ministeri d'Educació, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació de Municipis per la Independència. Molt bé, gràcies a tots plegats per la lectura d'aquest manifest i a veure si realment podem fer un bon blindatge de la llengua i que no ens la toquin més ja. Passem ara al punt número 11, que és informe de les activitats dutes a terme. Algun regidor necessita la paraula? Bueno, jo només explicar el que hem dit aquest matí de la campanya que hem engegat avui contra la violència masclista, que, bueno, com veureu, durant aquests dies es penjaran a les faroles. Havia de ser entre ahir i avui, però la pluja doncs, ha impedit que es pugui acabar de fer. I s'intentarà fer entre el dia de demà, es penjaran les faroles aquesta campanya amb persones del municipi que van participar al taller participatiu i d'on van sortir unes frases que són les que veureu en els cartells. A partir d'aquí dir que volíem fer una campanya una mica dirigida als homes, perquè, bueno, com hem dit aquest matí, les dones estem tipes de que se'ns digui que no anem soles pel carrer, que no, perquè anem vestides de certes maneres, que sempre tornem a casa acompanyades, i és una mica per fer aquest retorn a l'inversa, no? De que sigueu els homes els que respectueu i consciencieu doncs, els nostres nens, els més petits, de la violència masclista. I una mica volíem donar aquest missatge. Ho vam fer amb l'entitat Gènere Feminista, que ens ajuden sempre, que tenim, que ens assessoren en aquestes polítiques. I res, dir a tothom gràcies per haver volgut participar. I, bueno, per desgràcia, cada any ens haurem de reunir el 25N i esperem que en un dia o altre doncs, no calgui, però de moment, tal com van les coses, doncs, sembla que costarà de canviar-ho. Per això, entre tots i totes, ho hem d'aconseguir i hem de ficar el nostre esforç per dir no a les violències masclistes. Merci. Sí, el Daniel Not també té aportacions a fer. Bona nit. Bé, us faig una mica el resum de les obres així una mica més importants que s'estan duent a terme aquí a les Borges. Per començar, el camp de futbol 7, que una vegada fet el replanteig i aplanat per així poder fer les feines diverses per posar-hi la gespa, ara s'està fent el drenatge, s'està fent el perímetre de les aceres, i una vegada estigui fet això, doncs es procedirà a posar la gespa, que contem que si no hi ha res de nou cap al gener, Maricel, confirme que cap al gener doncs, estarà fet. Llavors, jo vaig dir a l'altre ple que el Raval de Lleida hi havia les dues puntes, una ja es va acabar, que és la que dona al carrer on hi ha els Flares, i ara hi ha l'altra punta, que és la que va al Passeig del Terrall, que aquesta suposo que avui, si no l'han acabat, deuen estar a punt de fer-ho. Ha molestat una mica el temps i dilluns ho van començar a fer. Allí ja sabeu que hi havia els problemes d'embrancament de Fexa. Se van trobar també amb un pou d'aigua o una séquia i llavors se va tindre de parar tot. Per això semblava que l'obra en si s'havia retrasat, però el que és el Raval de Lleida, la vorera, se va fer al temps que hi tocava i naturalment la punta aquesta, que és la que s'entra quan vens a la carretera, és una mica molestosa i suposo que ara en breus dies estarà acabada. Una altra cosa.
Vale. La setmana vinent es procedirà una altra vegada a enganxar les obres de soterrar la línia de llum del carrer Bonaire, vale, que és el que dona fins a la carrerada. Aquestes obres se van parar perquè hi va haver uns problemes que es van tindre de canviar o desviar el que inicialment tenia d'anar a les tuberies per passar IFEXA, per treure les torres del mig, i si no hi ha res de nou i el temps deixa, doncs el dilluns se tornaran a reprendre. Per part de l'equip municipal fem el que és el soterrament fins a la torre de dalt, i llavors FEXA és la que, bueno, doncs posa els tubos i llavors ficarà els tubos que li convenen amb ells i treuran les dues torres tal com van dir el seu moment. També en breu s'ha licitat amb una empresa de fora, s'ha licitat diverses actuacions d'asfaltatge aquí a les Borges. Us dic així una mica pel damunt quins són. Un és Via Aurèlia, que toca al mur del camp de futbol que es va fer de nou, i és l'asfaltatge que queda una peça que és a la punta de tot, que dona anar a les piscines, per dir alguna cosa. Suposo que enteneu més o menys on és. Això mateix, sí, segueix la curva i allò s'asfalta fins a l'altre carrer, que no em recordo quin és, el que està asfaltat, doncs allí les prèvies aquestes per asfaltar-ho, i fa poc s'hi va posar una mica d'il·luminació perquè allò està fos, i així doncs quedarà una mica endreçat la part aquella, i així els cotxes també hi podran aparcar. Ara que es fa amb bateria n'hi caben molts més, i ara que estarà asfaltat això, doncs se podrà aprofitar molt més. Un altre punt que s'arregla és també en Via Aurèlia, que dona a l'avinguda La Sardana, que allí, si més o menys suposo que tots hi heu passat, allí hi ha un bot molt pronunciat, i allí pues, ara es procedirà a fer el fresat, i llavors pues, amb asfalt se mirarà de matar una mica, perquè moltes vegades ens hi hem enganxat nosaltres amb el cotxe, amb el camió, i naturalment algun autocar també s'hi havia quedat enganxat. O sigui que això és una de les coses que també es farà. També se fa un doble asfaltat al camí de la depuradora. Hi ha un tram que està molt malmès, i bueno, sobretot els pagesos s'hi havien queixat bastant, i bueno, tenien tota la raó, que es fa des del pont de la via, de la Nacional, i suposo que és bueno, uns 200 o 300 metres cap dins. Després, un altre punt que hi ha és arreglar els sots que hi ha, que ara fa un any i pico que es va fer, quasi un any i mig, que van des de l'institut fins a més o menys a la Torre del Bigordà, poder una mica més. Allí hi ha bastant uns punts, sobretot arribant al pont, que estan bastant malmesos, allò es mirarà de reomplir, i l'empresa aquesta pues, hi farà una capeta d'asfalt pues, als llocs que estiguin més malament. No es fa tota la via, no es fa, no, se farà amb els punts que estan més malament. Me penso que d'asfalt ja està. Vale. Bueno, llavors també dir que la campanya d'esporga aquesta setmana ha sigut una mica molestós a l'hora de fer-ho, però si no hi ha res de nou, si no s'acaba demà el que és tota la campanya des del polígono cap aquí tot el poble, doncs la donarem per acabada, si no serà els pròxims dies de la setmana que ve. Felicitar a tot l'equip que ho ha fet, que naturalment, bueno, molt professionals, i a raó de que molts veïns em truquen, ho diuen aquí a l'Ajuntament, de que una vegada feta l'esporga, doncs el que és els carrers els deixen molt nets, doncs allò ens agrair doncs, la professionalitat que tenen i la rapidesa amb què s'ha pogut fer. Me deixo lo de l'arxiu. L'arxiu comarcal, una vegada feta la impermeabilització, que suposo que amb aquestes pluges s'ha pogut provar que la cosa està bé, ara s'estan fent les fenyes a la façana, que hi posen doncs, els anclatges ja per poder
més endavant poder ficar la façana aquesta ventilada que hi va. I per la meva part, ja està. Moltes gràcies. Sí, jo vull comentar que a l'avinguda de la Sardana, potser heu vist que en direcció Cervià, a la part esquerra, a l'alçada d'aquelles casetes adossades que hi ha un forat allà a la cera, que hi ha unes xapes. Allí tenim un problema d'humitats amb una sèquia que passa pel davall d'un mur. Està obert perquè el vam haver d'obrir perquè havien de mirar a veure si podien modificar la sèquia, i ara han vist que sí, que poden canviar el tub que passa per sota del mur i el poden fer passar pel mig de la cera, però estem esperant un altre pressupost, perquè vam fer pressupostos, ens esperem un altre, i estem esperant que els de la sèquia ens diguin que si podem fer l'obra nosaltres, si l'han de fer ells, perquè és una obra que afecta a la sèquia i està implicat el canal d'Urgell també, i hem d'esperar que ens donin permís, que algú accepti l'obra aquella, o la facin ells, o la fem nosaltres. Vull dir que suposo que en breu aquell forat també es taparà, perquè és que molesta la cera i allí no s'hi pot passar. Vull dir que també el tenim pendent, aquest. Algun altre regidor necessita donar algun altre informe? No? Doncs passem a donar compte dels decrets d'alcaldia. El senyor secretari, sí? Gràcies. Bé, simplement que es dona compte des d'aquesta alcaldia, dictats entre el període 27 de setembre de 2021 i el 15 de novembre del mateix any, que van del número 303 al número 360, i si hi ha alguna cosa que pugui aclarir, doncs vostès mateixos. Bé, doncs passem ja a l'últim punt, que és el de precs i preguntes. Tanco i aneu agafant. Sí, merci. Començo jo amb una pregunta i un prec. La pregunta és sobre la valoració que feu, diguéssim, de la posada en marxa d'aquella aplicació que es diu Reciclos, que es va posar en marxa, si fa no fa, el febrer del 2020, si no recordo malament, a veure, ho tenia per aquí. Al desembre del 2020, per tant ara ja farà un any, nosaltres també us hem de dir, diguéssim, diguéssim que sempre hi hem tingut certa reticència amb aquesta aplicació, d'entrada, si ho vosaltres, per un prejudici, perquè ve d'on ve, ve d'Ecoembes, que és la gran coordinadora, diguéssim, entre empreses envasadores, que entre altres coses sempre s'ha posat a la implantació del sistema de retorn d'envasos, i per tant no ens mereix massa confiança, no? Sobretot amb la idea aquesta de premiar, aquí diu el reciclatge, però també al darrere hi ha premiar el consum, diguéssim, d'aquestos envasos. En definitiva, quina valoració feu de la implantació d'aquest sistema, d'aquesta aplicació? Aquesta me l'apunto i te la passarem al pròxim ple, Josep Ramon, perquè he de demanar dades que ara mateix no les tinc, perquè això porta una altra tècnica i necessitem demanar, no sé, tants percents i nivells de reciclatge que s'ha fet amb aquesta aplicació, perquè jo no hi tinc accés i no sé quines dades ara te puc donar d'això, d'acord? D'acord. La segona seria un prec, havia de ser també una pregunta, però la deixem de banda perquè no la tenim prou contrastada. Farem un prec sobre el PAMTRAC. D'entrada, felicitar l'equip de govern per el que nosaltres considerem un encert d'aquest equipament, l'encert, diguéssim, d'haver repensat aquella primera proposta d'aquell skatepark que feia temps, diguéssim, que remenava, no? També l'encert d'haver repensat la ubicació i d'haver ubicat, diguéssim, aquest equipament juntament, diguéssim, amb la resta d'equipaments o la zona, diguéssim,
d'equipaments esportius a les Borges, almenys la principal, però sí que tenim una sèrie de peròs, diguem, que tenen a veure també amb peròs que ja hem formulat en relació a altres equipaments i fins i tot també a l'obertura d'establiments aquí a Borges, que és que demanem, diguem, a aquest equip de govern que a l'hora de plantejar l'obertura, la ubicació, diguéssim, d'un equipament o l'obertura, diguéssim, d'un establiment, el que sigui, abans hi hagi un informe mínim, un estudi mínim de la mobilitat que genera l'obertura d'aquell equipament o d'aquell establiment. Perquè no és, seria la primera vegada, diguéssim, ja ens hi hem trobat unes quantes vegades que s'ha obert un establiment aquí a Borges i ha provocat aquesta obertura una sèrie de problemes en termes de mobilitat, no? Per exemple, el dia, no? El dia amb la ubicació, per nosaltres creiem desencertadíssima, no? D'un gual a l'altre costat de la Nacional 240, de l'Arrabal, diguéssim, de carrer Ensenyança, en aquell punt, no? Que després s'ha anat rectificant, diguéssim, amb el temps, no? Però que això no hagués passat si hi hagués hagut un informe, diguem, mínim, un estudi mínim de la mobilitat que genera l'obertura d'aquest establiment o de qualsevol altre, no? Per tant, què us demanem? Doncs que resolgueu, com més aviat millor, diguéssim, a la mesura de les possibilitats que pot tenir un equip de govern, doncs tot allò relacionat amb la mobilitat que genera aquest equipament, no? I amb les exigències de mobilitat que genera, no? Això. Hauria... Si vol intervenir, no... A veure, de cara al contract, a veure, no sé, amb el tema de la mobilitat, no sé si te refereixes a l'arribar allà o una vegada hagin arribat allí, perquè per arribar hi ha una sedeta que s'hi pot passar i llavors a dalt sí que faltarà un pas de cebre, ja més endavant ja l'anirem ficant, perquè bueno, ha sigut una cosa ràpida, improvisada, i així que va sortir amb una idea i amb un pressupost que aquí al senyor interventor li vam rascar de baix del fons del calaix i vam dir ara és el moment i bueno, va ser així una mica molt perquè per poder atendre la necessitat que també se'ns plantejava, no? Ara ja farem un arranjament de tota la vora, s'ha de ficar arbres, s'ha de ficar i ficarem pels vorals una gespa artificial que tenim, que vam traure del camp del camp de futbol que vam canviar, també la vam guardar i l'aprofitarem per aquí, i ficarem bancs, i ficarem una font, i ficarem llum, perquè la llum sí que és urgent, és molt necessària, i ara li farem un arranjament, ja tot seguit puguem, ja li farem una actuació. I pel tema que has comentat del dia, dir-te que el seu dia, quan el van obrir, se va fer el gual, se va fer tal com estava, no es va ficar el gual tal com estava, perquè hi havia obert un bar a davant, i aquell bar ens va demanar, sisplau, que no li toquessin els aparcaments. Llavors, al moment que aquell bar se va tancar, va ser quan se va fer el canvi. I l'únic lloc que hi havia per ficar la càrrega i descàrrega va ser allí tocant els blocs del Carme, perquè va ser l'opció més viable que es va veure en aquell moment per no perjudicar el bar que era anterior a l'establiment que s'havia obert. I al moment que es va poder esmenar això, doncs, ja es va fer la rectificació que tan aviat com se va poder. Ara ha tornat a quedar igual perquè el bar hi torna a ser, i allí, bueno, però al seu moment se va tancar. I quan se va tancar, que es va quedar ja sense propietaris o sense gent que en fes ús, vam dir, bueno, ara és el moment de fer aquest canvi i de ficar allí la càrrega i descàrrega o com tocava, com hagués sigut el seu moment, el moment que van obrir l'establiment. D'acord? Un prec i una pregunta. El prec, el detall de proveïdors que es pot consultar a la web, si mires l'any 2018, surt de tots els proveïdors, surt data de la factura, número de la factura, FIF, nom, descripció i l'import de tots els pagaments que s'han fet als proveïdors. Vale? Surt força detallat. Sobretot el fet de el nom, la descripció i l'import. Ara el 2020 i el 2019, si consultes, surt FIF, nom, import.
del proveïdor, de forma global, sense cap detall. O sigui, només diu quin import al cap de l'any s'ha comprat amb aquell proveïdor, no hi diu res més. Quan abans sortia factura per factura amb el detall, amb la descripció de la factura. Ara, per exemple, vaig mirar l'any 2020, hi havia alguna empresa que no em sona absolutament de res amb facturació de quasi 50.000 euros, que, clar, sense vindre a mirar-ho, sense preguntar-ho, és impossible saber què és el que se li ha comprat a aquesta empresa. De l'altra manera, hi havia la descripció, 50.000 euros, i diu, doncs, arranjament, carrer, no sé què. Diu, vale. Jo espero, el prec aquest, si es podria tornar a com es feia abans, que amb un cop d'ull hi havia molta informació i es podia veure bé. I no és una pregunta sobre el viver d'empreses. Ho he buscat a la web, però no ho he sabut trobar. Si ens podíeu dir una mica quins preus i quines condicions hi ha al nou viver d'empreses que heu fet perquè la gent se n'assabenti una mica. Bona nit. Salvador, això és degut a que el 2019 vam canviar el programa de comptabilitat i entenc que els llistats que es treuen són diferents dels que es treien amb l'anterior programa, però bueno, mirarem a veure si podem treure els llistats més complerts, remenarem les opcions que hi hagi i ho canviarem, si és possible. Referent al viver, refereixes al nou que s'ha obert d'aquí del Piferrer, no? Nosaltres hem seguit la mateixa filosofia del CEI que tenim allà dalt, amb els mateixos preus, la mateixa ordenança fiscal que teníem. El que passa és que aquest lloguer no el cobrem nosaltres, el cobre directament el propietari del local. O sigui, nosaltres el que fem aquí és fer un ús d'un local privat, allí tenim un despatxet on hem traslladat la borrassa perquè feia falta espai al casal Marino per l'Ateneu, que no podien anar a la terrassa exterior que tenien a baix a planta baixa, i han decidit traslladar la borrassa aquí. I llavors aquí els preus que la gent que s'incorporen són els mateixos preus que teníem allà dalt al FEI. Completament igual. El que passa és que es llogui directament al propietari. Es pagui aquests preus simbòlics o preus que tenim pactats nosaltres igual allà al propietari. Les condicions són les mateixes que allà al FEI? Vull dir, hi ha connexió a internet, hi ha llum i és tot? La connexió a internet hi és, el que passa és que llavors se la posa cadascú, la paga cadascú personalment, diguéssim, i allí el que hi ha és un servei de neteja comuna que paga el que té el propietari i els preus són els mateixos que allà dalt al CEI. Llavors és una forma de, si allà dalt ho tenim ple i aquí al centre hi hagués empreses que els interessés de cara al públic, creiem que és més efectiu aquest d'aquí baix i és a la raó del mateix preu de per metre quadrat de lloguer. Sí, ara no recordo. Jo et faré arribar les tarifes que tenim i jo t'ho faré arribar per correu. Demà li diré la tècnica que te'ls faig arribar, però estan penjades a la pàgina web. Bueno, em sembla que el preu ho tindrem tarificat, Marc, a les ordenances fiscals que devem tindre, que devem estar penjades del llogater del CEI, dels preus públics. Vale, vale. Són els mateixos que han buscat el CEI. Sí. D'acord. Alguna altra pregunta? Sí, seria un prec també. Quan un equip de govern, quan un ajuntament ha d'afrontar unes obres, doncs és lògic que pregunti, diguem, als veïns i veïnes del carrer afectat, no? Per què? Perquè aquells veïns i veïnes tenen un coneixement com a molt pràctic, molt de detall d'aquell carrer i saben que quan plou o quan plou molt, doncs l'aigua pot vindre cap aquí o cap allà i pot entrar a les cases, per exemple, i això, diguéssim, és difícil de resoldre des d'un despatx, des d'un ajuntament. I, per tant, ja us dic que és bo que comptar doncs, amb l'opinió, no? I amb el coneixement d'aquests veïns i veïnes. De fet, no podria ser d'altra manera, no? De cara a definir un projecte. Però quedar-se en això, és a dir, que reduir, diguéssim, l'obra pública i, per tant, el bé comú i, per tant, diguéssim, l'interès comú, públic, a l'opinió d'aquests veïns,
deixo de banda, diguéssim, la qüestió tècnica, tot això. És a dir, que la definició o que la variable, diguéssim, de participació ciutadana quedi reduïda, diguéssim, només als veïns, té una sèrie d'inconvenients, que és que s'estimula, se promou, diguéssim, la lògica d'un punt d'egoisme, d'individualisme, de pèrdua, diguéssim, de sentit de poble. No? A mi no em posis això, que em fa nosa. A mi no em posis allò, que farà ciroll. A mi, etcètera, etcètera, etcètera. De tal manera que al final les coses s'acaben resolent en funció de qui fa més ciroll o menys ciroll. A l'avinguda Francesc Macià, segons el nostre parer, un dels problemes que hi va haver a l'hora d'acabar de definir el projecte va ser aquest, precisament. El fet de no obrir un projecte d'uns 400.000 euros en aquell moment al conjunt de la ciutadania, perquè allò té a veure amb el model de poble i amb el model de mobilitat del poble. No té a veure només amb la cera que em fan davant de casa. Això no va passar i, òbviament, van primar, diguéssim, els interessos dels veïns que viuen en aquella avinguda, no? O d'alguns veïns que viuen en aquella avinguda. Per tant, què us demanem? Que a partir d'ara, sobretot en aquella obra, en aquelles obres públiques, diguem, on el 100% estigui assumit per l'Ajuntament o per fons públic i no hi hagin contribucions especials, doncs s'obri la participació ciutadana al conjunt del poble. Això no vol dir que s'hagi de fer tot en la mateixa sessió, ni molt menys, però que s'obri també. Per què? Perquè per tal de trencar la inèrcia aquesta que tenim aquí a les Borges, on la gent se pensa que el carrer que té al davant de casa li pertany. I això no és així. Això no és així. El carrer que té davant de casa forma part d'una trama urbana i aquesta trama urbana respon, o hauria de respondre, diguéssim, a un model que és model de poble. Fins aquí. Quan se va presentar a la ciutadania el Jaume I, això ja em recordo que ja ho vas comentar allí, a la reunió aquella que vam fer, també, que una de les aportacions que vas fer és que només havíem convocat els veïns, ai, del Jaume I, perdó, de l'avinguda Francesc Macià. Jo me'n recordo que això ja és una de les aportacions que vas fer, de que com és que no havíem obert la presentació d'aquell projecte a tota la ciutadania. I la meva resposta en aquell moment ja va ser la mateixa que et donaré ara, perquè evidentment que potser sí que forma part d'un projecte de poble, però quan s'obre un projecte així i els que són afectats directes són els veïns. No pot privar igual l'opinió dels veïns que cada dia tindran la molèstia o tindran el benefici al davant que no pas els veïns que potser no hi passaran mai o hi passaran una vegada a l'any per aquell carrer. Per això només vam convocar els de l'avinguda Francesc Macià i perquè també hi havia allí comerços, que, bueno, comerços, hi havia empreses que s'havien de tractar amb una mica de ganes, una mica de finar i de buscar-los el no portar-los cap problema a l'hora de fer les obres. Això en quant al Jaume I. I en quant a el que dius de preguntar als veïns si aquesta pregunta també va, o aquest prec també va de cara a la proposta que es va fer als veïns del PP6, que se'ls va plantejar de fer una pista multiesports allí. A veure, la intenció de l'equip de govern va ser plantejar-los allí una pista multiesports, però amb intenció de buscar, a veure, amb ganes de trobar un altre lloc per ficar-la a aquesta pista, perquè les nostres ganes era de poder compactar tot a la zona esportiva de la banda de que s'ha fet el pump track, la banda del darrere del camp de futbol i tot aquest tall. No acabàvem de trobar l'encaix allí perquè no ens acabaven de sortir les coses com nosaltres volíem i aquest terreny que teníem al mig del PP6 és un equipament que ja és un terreny per equipaments que ja és de propietat de l'Ajuntament i llavors la nostra embranzida primera va dir vinga, va, fem allí la pista
sempre i quan no pugui ocasionar una molèstia als veïns, que nosaltres tampoc no ho veiem clar que no es pogués ocasionar una molèstia als veïns. Quan vam fer aquesta reunió i vam presentar aquest projecte, ells ens van dir que ho veien una mica complicat de cara als cotxes, de cara al soroll que es pogués ocasionar, i que sí que era un espai per equipaments, però que ells, la seva idea d'equipaments no era una pista d'esport, i la veritat és que nosaltres, bueno, pues tampoc ens feia massa goig de ficar l'ell al mig. Per tant, al final vam decidir que sí, que tenien raó, i que nosaltres ens fèiem seu els seus precs de no fer-li la pista, i vam decidir que no. I ara ja hem trobat una altra ubicació i la ficarem a l'altra ubicació, que quedarà tot concentrat a dalt per poder fer el dia de demà, on ampliant la zona esportiva i que quedi tot el que és a la part de dalt del futbol i a la part de la piscina i a la part de tots els esports. I a més serà un espai que sempre es podrà ampliar, i si convé ficar algun altre esport també es podrà fer allí amb aquell espai, que segurament que quedarà una vegada que quedi la pista feta. Sí, només que quedi constància que nosaltres, diguem, no parlem, nosaltres parlem d'una manera de fer. Nosaltres tampoc no veiem de cap de les maneres, diguéssim, que un pavelló s'hagués de fer allà al PP6, havent a tocar, diguéssim, l'àrea municipal d'esports, no? No parlàvem d'això d'aquí. Parlàvem d'una manera de fer. Vosaltres dieu que se convoca, es té l'opinió, diguéssim, dels veïns afectats en l'obra. No és així, o no sempre ha sigut així, ni molt menys. El cas, per exemple, de l'adequació o de les voreres, diguem, de l'Arrabal del Carme. És a dir, no hi ha cap veí que s'hagi convocat per al seu moment, quan se va fer aquella urbanització, per fer allò. En cap moment, cap veí dels blocs d'aquí de les Monges va ser convocat per veure com s'arranjava allò, o es deixava d'arranjar. En cap moment. Per tant, el que diem és que establiu una manera de fer on s'incorpori el coneixement específic que té aquell veí que viu allí amb el model de poble. Perquè si no, al final, el que podem arribar a tenir és un poble de pedaços. Sí? Me sembla que és pel Dani, aquesta. A veure, el novembre del 2019, Borges per la República va presentar una moció sobre un possible mètode per controlar les plagues de coloms. I va votar en contra. Al maig del 2020, en van presentar una altra i també la vau rebutjar. Al cap d'uns mesos vau decidir tirar endavant el mètode de captura i gasificació. Per la nostra part ja sabeu que vam proposar altres alternatives, tot i que vosaltres vau decidir fer el que havíeu fet el 2014 i 15 d'utilitzar gàbies per atrapar els coloms, i en aquest cas, a part d'atrapar-los, de gasificar-los. Volíem saber quina valoració feu d'aquest mètode, quins resultats s'estan obtenint, quants coloms s'han gasificat. Gràcies. A veure, la valoració, jo vaig contestar en un ple que la cosa no anava, bueno, pues no va com a lo millor no es pensàvem o no es pintàvem, no? Perquè tot va sobre les captures. Naturalment, aquí no diré cap número, si voleu després ja us els donaré, més o menys els que tinc. No va com al començament se deia, no? Si es deia que cada dia s'agafarien tantes captures, doncs no és així. Vull dir, la cosa no va, no sé si és que al final venen ensenyats, o digueu com vulguis. I ara, sí, més que res, suposo que ho veuen des de lluny, o... i ara s'està doncs mirant altres maneres de fer-ho. La Núria té damunt de la taula una proposta que ara us l'explicarà, i a veure si es pot tirar endavant, però bueno, més o menys s'ha anat provant tot el que es podia anar provant. El tema coloms és molt complicat, perquè totes les empreses que hem anat provant ens han costat molts diners i no hem sortit. Fins i tot vosaltres ens vau donar unes dades amb un pinso especial i la mateixa empresa és que ens ha tirat enrere, perquè sabeu que quan és amb segons com estan fetes les ciutats no hi ha problema, perquè no tenen on anar a mitjar
i van a menjar sempre al mateix lloc. Naltres, encara que els hi fiquem aquest tipus de pinso, no van a menjar el pinso aquest i van a menjar tot arreu. I si no és una continuïtat que tenen, no serveix. Llavors és molt car i tampoc no serveix. I no trobem cap manera. Ara l'altre dia ens van presentar una altra alternativa que la provarem, a veure com respon, que és utilitzar falcons. Perquè diu que bueno, estan controlats, s'espanten, ho provarem. Perquè ho han provat tot i ho anirem provant tot i més. Per a veure si podem donar solució als coloms, perquè realment cada vegada n'hi ha més i no sabem ja com fer-ho. Ara provarem aquesta, a veure si ens surt bé.